Molt bé, doncs continuem amb la nostra jornada després de, del descans que hem tingut, el breu de descans per poder esmorzar. I anem a entrar ara amb un pla molt més, des del nostre punt de vista, que ens afecta com serien des de la perspectiva de serveis de prevenció de riscos laborals, que és una miqueta el motiu, no?, de la jornada, no?, veure de quina manera la nostra intervenció doncs, pot ser útil o com, de quina manera hem d'actuar. En aquest cas hem plantejat la taula rodona, com sempre intentem que aquestes taules rodones tinguin una pregunta, no?, perquè les preguntes fan que reflexionem sobre possibles respostes, i la pregunta que hem plantejat és què es pot fer des d'una perspectiva preventiva per afrontar els accidents laborals viaris. Vegeu que la pregunta és àmplia, perquè no parlem ni a la fase prèvia de prevenció, que estaria inclosa, sinó que parlem en conjunt de tot, de dir, per afrontar aquesta situació com a serveis de prevenció des d'una òptica de prevenció de riscos laborals, què és el que es pot fer, de quina manera podem interactuar quan també hi ha molts agents implicats, que d'alguna manera cada agent té les seves competències també, i llavors aquí tampoc volem invair el que correspon a cadascú, en aquest cas autoritat de trànsit, autoritat laboral, que tenim aquí els diferents agents que estan implicats. Llavors, en aquesta taula, com veieu, és bastant extensa, són 6 ponents que tindrem. Intentarem veure diferents òptiques. Començarem des d'una òptica del Servei Català de Trànsit, després passarem de l'òptica del Departament d'Empresa i Ocupació, com a autoritat laboral també, que ens puguin manifestar el seu punt de vista. Llavors entraríem en aspectes una miqueta més pràctics i de vegades inclús alguns menys ambiciosos. Per exemple, parlarem des d'una perspectiva de quan hi ha hagut un accident, com tractar els efectes posteriors en els conductors. El País del Diumenge sortia un reportatge que parlava que moltes persones que han patit un accident de trànsit tenen por a tornar a agafar el cotxe, no? Llavors aquí veiem quines actuacions es poden fer dins del nostre àmbit, en l'àmbit laboral. També s'ha parlat abans com un tema importantíssim, almenys des del punt de vista de la inspecció de treball, dels plans de mobilitat o algun d'aquests 17 noms que se'ls donen en aquests instruments, que les empreses pot ser un instrument que no solament ajudi a reordenar el que seria l'accés als centres de treball, sinó que també ens ajudi des del punt de vista de prevenció de riscos laborals, com pot ser molt útil. Després parlarem d'una experiència, en aquest cas, en petit format en un primer moment, però que es pot ampliar en un format més gran del Departament de Territori i Sostenibilitat, que seria el tema d'un altre mitjà per accedir a la feina, que no és el bicing, i no vol competir amb el bicing, però que pot ser una experiència força interessant. I finalment, aquest any és el primer cop que ho hem aconseguit, no? I jo penso que hauríem d'agrair també que l'Ajuntament de Barcelona, doncs, com una de les empreses més importants que tenim aquí a Barcelona, quant al nombre de treballadors i també quant a volum de pressupost que genera, doncs que a través del seu servei de prevenció, en aquest cas vull agrair a en Pere Luque, que és el seu responsable, que vulgui col·laborar amb nosaltres, perquè volíem també saber el punt de vista, sobretot de Guàrdia Urbana, sobre el tema de l'accidentalitat i, a més, en un nucli tan important com és Barcelona, i en el cas de la Generalitat de Catalunya, encara que estem per tot el territori, tenim precisament un nucli molt important de centres de treball que són a la ciutat de Barcelona, per tant aquí sí que ens afecta moltíssim el que es pot fer. Llavors, jo aniré presentant a cadascun dels ponents cada vegada que intervinguin. Els hi hem donat de temps entre un quart d'hora i màxim 20 minuts, i aquí ja cadascú s'ho gestionarà. En aquest cas també dius que la primera ponent, en aquest cas la Mònica Roche, ella haurà de deixar la taula per temes personals, per tant, la disculpem, no?, que ens digui que ha de deixar. Sí que, si de cas, quan acabis la teva intervenció, si hi hagués alguna pregunta, doncs la podríem fer, després continuaríem amb les altres intervencions, i d'aquesta manera intentarem deixar
al final, almenys alguns minuts, per si hi ha alguna pregunta que es vulgui fer, algun aclariment. Per tant, ja presentem a la primera ponent, la Mònica Roche. Ella és tècnica de seguretat viària i mobilitat del Servei Català de Trànsit del Departament d'Interior. Quan vulguis, Mònica. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Primer de tot, us volia agrair a la Direcció General de Funció Pública i a l'escola per haver convidat el Servei Català de Trànsit a aquesta jornada del Dia de la Seguretat i Salut en el Treball. És un dia que s'estan fent moltes coses. Nosaltres, precisament, el Servei Català de Trànsit, avui estem fent un congrés sobre seguretat viària i parlant, com parlaves, Albert, sobre les diferències entre homes i dones, justament és un congrés que està dedicat a la seguretat viària centrat en la dona. O sigui que també serà interessant. No t'han convidat. No t'han convidat, Albert. No, però que és veritat, que les, nosaltres també hem fet estudis, les diferències entre homes i dones són molt interessants en la conducció. Perquè les estructures cerebrals d'home i dona són diferents i també aborden la conducció d'una manera molt diferent. Val? Per tant, serà interessant el congrés també. Bé, llavors, després també us volia agrair a tots vosaltres per estar aquí avui. Nosaltres estem treballant des de fa ja, últimament estem treballant des del Servei Català amb Empresa i Ocupació, amb Funció Pública i amb l'escola, precisament, amb la gestió dels accidents de trànsit a l'entorn laboral. Com ja hem estat comentant, és un tema que cavalca entre diversos mons, tot el món del trànsit i tot el món de l'entorn laboral, que això implica a moltes entitats, molts departaments, etc. Llavors, és interessant, nosaltres ens hem adonat que treballant conjuntament doncs, els resultats són molt més satisfactoris i molt més eficients. No? Bé, llavors jo parlaré des de la vessant del Servei Català de Trànsit, per tant, des de la vessant del trànsit i què fa el Servei Català per intentar disminuir l'accidentalitat viària laboral. Aquí tenim, us faig una mica de guió. Donaré unes quantes dades, però poques, sobre trànsit laboral, perquè després el meu company, l'Enric, ja parlaré una mica més concretament. I després ja entraré en les actuacions que fem. Nosaltres, el Servei Català de Trànsit, com a servei, què estem fent a partir del nostre pla estratègic? I després presentaré alguns recursos, algun material que tenim que pot servir als tècnics de prevenció, a les empreses, als treballadors, per poder fer tota la part de gestió i disminució dels accidents a l'empresa. Aquí teniu, a mi m'agrada començar sempre amb una dada que és bastant significativa, que és, veieu, l'11.623 que teniu aquí, són les víctimes que van patir un accident de trànsit durant els desplaçaments motivats per la seva feina en el 2014. Val? Aquí estan tant els que són anant i tornant de la feina com els que són treballant en missió. Val? Si us fixeu, en itiner hi ha un 77%, evidentment perquè tots estem exposats, i en jornada un 23%. Llavors ara m'agradaria contextualitzar aquesta dada perquè a veure, una dada així suelta tampoc diu molt. Aquí en aquest diagrama teniu una part que és tota la part del món del trànsit, com deia abans, i l'altra part que és el món laboral. Si us fixeu, en el món del trànsit, nosaltres en el 2014 hem tingut a Catalunya, hi ha hagut 32.316 víctimes d'accident de trànsit. Clar? Per tant, a l'11.623, que són els accidents en trànsit laborals, representen un 36% del total de les víctimes d'accident de trànsit de Catalunya. Això significa més d'un terç. Més d'un terç s'han produït anant i tornant o durant la feina. I si ho mirem des del punt de vista del món laboral, van haver 92.274 víctimes en el món laboral, en l'entorn laboral, i per tant correspon, aquest 11.000 correspon a un 12,6%, que també és significatiu. No? Això una mica per contextualitzar les dades.
anem a fer una comparativa respecte a l'any passat. Si us fixeu, hi ha hagut un augment de pràcticament el 8%. En jornada un 3 i pico i en itineri un 9. Per tant, estan augmentant els accidents. Aquí us he posat alguna dada global de nostres. Aquestes dades les hem tancat ara, o sigui que són de fa dos dies, del 2014. Llavors, si us fixeu, tenim 23.827 accidents amb víctimes i morts tenim 230. Això sí, si us interessa ja us ho passarem, però sortirà després publicat. I aquí, això sí que és interessant, aquí tenim l'evolució de les víctimes mortals. Com veieu, des de l'any 2000, com veieu, hi ha una línia descendent absoluta, o sigui, anem reduint cada any, però en canvi, si us fixeu en l'últim, en el 2014, hi ha hagut un estancament, estem igual que l'any passat. Per tant, aquesta reducció de la que estàvem parlant i que estàvem satisfets, doncs ara ens hem quedat una mica així, ostres, doncs la cosa no s'ha parat. Clar, cada vegada, penseu que cada vegada costa més reduir accidents, perquè cada vegada estem més al límit, no? Val. Llavors, si mireu, a veure, de 2014 a 2013, si us fixeu, en l'anterior, que no us he comentat, hi ha hagut simplement un 0,9 de davallada, que és molt poc. Llavors, aquí teniu, en aquesta gràfica, el que hem fet és una lupa de a veure què està passant per tipus de via. I si us fixeu, en la via interurbana, si us fixeu, continua disminuint. El 2014-2013, veieu, hi ha un 17%, però en canvi en la urbana ha augmentat un 45% l'accidentalitat. O sigui, és quasi el 50%. O sigui, per tant, a veure, ja us dic que són dades d'ara i per tant nosaltres també estem analitzant a veure què ha passat, per què i buscant les polítiques d'actuació, no? De dades no us donaré més perquè ja us dic que després us parlarà l'Enric. Però així com a conclusions importants que ens interessen, no? Hi ha hagut una aturada aquest últim any, el 2014, i ens adonem que els accidents de trànsit en entorn laboral ocupen un percentatge molt significatiu en aquest número. Més del terç, com us he comentat. Per tant, i a més està augmentant, hem dit que hi havia un 8% d'augment. Per tant, a veure, nosaltres tenim clar que hem de donar prioritat al tema dels accidents laborals en el trànsit. No podem deixar-los com ja es farà, no? Vale. Com es concreta tot això? El plantejament del Servei Català de Trànsit, tenim el pla estratègic nosaltres, per als propers anys, el 2014-2020, tenim un pla estratègic i l'objectiu és molt clar, és un objectiu molt ambiciós perquè, com veieu, el 2020 hem de reduir a la meitat les víctimes mortals respecte al 2010 i el 2050 hi ha una fita que és quasi impossible, que és visió, li diem visió zero, que és cap víctima mortal i greu amb seqüeles de per vida. Val? Per tant, a veure, tenim una fita molt ambiciosa i per tant hem d'anar a accions molt concretes per anar reduint. Val? Vale. El pla estratègic, aquí el teniu. Aquest pla, si interessa, el tenim publicat. Llavors, a veure, nosaltres per continuar disminuint rere any els accidents, en aquest pla estratègic hem plasmat dues idees principals. Una és la visió de profunditat, no?, que li diem, que és que ara no podem fer accions genèriques, hem d'incidir en cada col·lectiu, val?, per poder continuar i ser eficients. Llavors ens dedicarem als vianants, ens dedicarem als ciclistes, a les motos, a la gent gran, als infants, o sigui, per col·lectius fer accions molt concretes
i un dels prioritaris en aquests moments és el laboral. I després, el que diem la responsabilitat compartida, és a dir, totes les accions que hem de fer hem d'implicar tots els agents socials, perquè sols no s'arriba. Ja hem dit que és un tema que toca a moltes... molts àmbits, i per tant hem de treballar conjuntament, val? Llavors, en aquest pla totes les accions estan pensades des d'aquest punt de vista. Amb el tema de la visió de profunditat, no? Tenim un objectiu, l'objectiu 3, que ens hem proposat impulsar la responsabilitat diària a l'empresa, val? A través de plans de seguretat diària laborals. En aquests moments estem fent investigació per saber exactament com es succeeixen els accidents laborals de trànsit a l'empresa, i després hi ha tota la part d'activitats relacionades amb assessorar l'empresa perquè pugui fer plans de seguretat viària laboral. I després tota la part de formació, que és vital, o sigui, per nosaltres és importantíssima. Nosaltres la formació la tractem des de tot el cicle vital, des del nen petit fins ja al gran, fins a la gent gran, no? I pensem que és important que estigui present sempre. Llavors, tota la part de formació, ara us detallaré una mica més en concret, però estem dissenyant materials, dissenyant cursos de formació, que penso que s'ha comentat aquest matí alguna cosa. I després està el tema de la responsabilitat compartida, que el que hem fet és treballem per grups de treball actualment, al Servei Català, o sigui, tenim un grup de treball de vianants, grup de treball de motos, grup de treball de seguretat viària laboral, i en aquests moments tenim el grup de treball de seguretat viària laboral, que una mica que està constituït per una banda per entitats públiques, està Interior, està Empresa i Ocupació, està Territori, Sostenibilitat, i després per entitats privades, no? També tenim Pimec i Foment, i per una altra banda els sindicats, UGT, Comissions, després també estan les mútues representades. I una mica a partir de l'experiència i de les necessitats de cada un anem elaborant les actuacions. Vale. Llavors ara parlaré una mica més ja en concret. Què és el que estem fent? Accions 2014-2016. A veure, l'any passat vam signar un conveni de col·laboració entre el Departament d'Empresa i Ocupació i nosaltres mateixos per impulsar tota la seguretat viària a l'entorn laboral, no? Per una mica per ajudar el pla nostre, el pla estratègic nostre i el d'Empresa i Ocupació. Llavors, en concret, què hem fet? A veure, hem elaborat i hem implementat un programa formatiu que és la seguretat viària laboral per treballadors in itinere en aquests moments, després farem també emissió, i ho hem fet a través del Consorci de Formació Contínua de Catalunya. I després estem elaborant programes orientats una mica a la gestió dels accidents, etc. Ara us parlaré una mica més d'aquest projecte. En concret, aquest conveni, hi ha un conveni també amb el Consorci per la Formació Contínua de Catalunya, que és per finançar uns cursos de promoció de la seguretat viària a l'entorn laboral, amb el suport dels agents socials. Llavors, en concret, el 2014, el que vam fer, vam elaborar un pla de formació que es desenvolupa en dues fases. La primera fase és formar els formadors. Val? Havíem de buscar formadors que poguessin després els treballadors formar-los en seguretat viària in itinere en aquests moments, anar i tornar de la feina. Penseu que el que us deia, que estem treballant més al detall que no en extens, per tant, de moment estem itinere, després farem missió i ho anem fent ordenadament. Llavors, aquesta primera fase la vam fer al Servei Català de Trànsit, la vam fer conjuntament amb Empresa d'Ocupació, i hem format, en aquests moments ja està, ja l'hem acabada, i hem format 100 formadors. 100 formadors que faran cursos a través del Consorci en la segona fase, a través dels agents socials, dels mateixos cursos que ofereixen els agents socials,
fan cursos als treballadors, directament als treballadors, val? Llavors la una mica el plantejament és arribar a 6.000 treballadors. Però penseu que és un projecte molt ambiciós, perquè arribar a tants no és fàcil. De moment s'estan fent els cursos i la gent està molt, bueno, estan molt, molt implicats, els formadors, els treballadors estan també contents, o sigui que de moment molt bé. Estem en aquesta fase 2, en aquests moments. I tot aquest any seguirem. I en canvi, el 2015, com veieu aquí, ens volem volcar més en l'empresa. Perquè el curs que us he explicat és per treballadors. I aquest és ja per empreses. És un... Llavors estem fent ara mateix el pla de formació i aquest està dedicat als tècnics de prevenció, als delegats de prevenció, a tota la gent que tingui responsabilitat d'alguna manera en prevenció de riscos laborals a l'empresa. Val? Aquest l'estem elaborant en aquests moments, bueno, ja està pràcticament, i l'hem d'una mica desplegar, no? Una altra cosa que hem fet aquest any, i de fet estem amb el conveni, un conveni entre el Servei Català de Trànsit i l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, precisament, que segurament alguns ja coneixeu, aquest conveni, que és per planificar cursos de seguretat viària per als treballadors de l'administració, en aquest cas. Val? És un curs per desplaçaments in itinere també, i es pot apuntar qualsevol treballador de l'administració. Un curs virtual, i ho estem fent conjuntament també en funció pública, els tècnics de prevenció faran de tutors, etcètera, no? Que això, bueno, ja... Encara no ho sabíem, però estaran contents. No, què passa? Bueno, diríem que està implicada en funció pública, deixem-ho així. Vale. I després... estem també, tenim en ment, però encara no està desenvolupat, un curs en desplaçaments en jornada, que aquest en principi està plantejat no virtual, sinó presencial. Alguns materials que us poden interessar i que si voleu, doncs després amb el meu mail em podeu demanar. Tenim, bueno, el quadern de trànsit és un estudi que es va fer molt, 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 molt detallat sobre accidentalitat, però ara l'hem d'actualitzar, perquè ja fa anys que es va fer i s'ha d'actualitzar. Després tenim dos còmics i CD, això, aquest que veieu aquí, a veure si us sap, aquest i aquest, són dos còmics, aquí va un còmic i un CD, i aquí també un còmic i un CD, i parla sobre, un és sobre accident de trànsit en missió i l'altre en itinere. Llavors una mica el que fa és et dona una mica dades, parla de les factors de risc i les mesures de prevenció. Val? I aquest és directament pel treballador. I també va molt bé pel formador, no? Si vol treballar alguna part concreta, etc. I després tenim... Bueno, no sé, aquesta... Hi ha una que no surt, no sé per què. No està. Bueno, és igual, us ho explico. Tenim un manual que és per una marca, alguns de vosaltres ja coneixeu, que és un manual d'avaluació de riscos laborals per conductors professionals, transport per carretera. Ja sabeu que amb el tema d'avaluació de riscos laborals han sortit en el seu moment molts mètodes d'avaluació, però com també ha comentat l'Albert precisament, el món del trànsit és molt especial i no totes les avaluacions de riscos que estan pensades per un entorn tancat amb quatre parets, doncs no serveix per un vehicle i que es va en moviment, etc. No? Llavors hem fet un manual d'avaluació de riscos per conductors professionals i que el tenim, bueno, que el tenim, està penjat a la pàgina web del Departament de Treball. I després hem elaborat unes guies sobre prevenció d'accidents de trànsit in itinere i en jornada. Són unes guies, a veure, que són un resum una mica de factors de risc i mesures de prevenció. Val? Llavors, la segona, aquesta... No, és que no surt. La segona,
Hi ha una, que està la de missió, que està ja publicada, i l'altra l'estem pendent de publicar, però ja està, està aquí. Vale, missió, ja acabo. Conclusions. Les tots. Has vist tu? Conclusions. Bueno, més que res, una mica que quedi les coses que importants, no? A veure, el nostre objectiu per al 2020 és reduir un 50% les víctimes mortals respecte al 2010 i el 2050 la visió zero. Per tant, objectius molt ambiciosos. Per una altra banda, la sinistralitat a Catalunya va disminuint, com heu vist en aquella taula, va disminuint, però ens hem estancat. Tenim molt clar que l'entorn laboral té un paper molt important i, per tant, bueno, com heu estat veient, ens estem adreçant dins del pla estratègic, ens estem adreçant molt a els diferents dins de l'entorn laboral, al treballador, a l'empresa, a l'administració, una mica per col·lectius, val? I bé, una mica seria, com ja he escoltat, seria el que estem fent en aquests moments. Si teniu alguna pregunta, doncs. Bé, moltes gràcies. Doncs si teniu alguna pregunta concreta de la intervenció que ha fet la Mònica, ho feu ara perquè ella s'ha anat a absentar i per tant no podia contestar. Si us plau, allà. A la web, a veure, pots trobar o a la web del Servei Català de Trànsit o a la web del Departament d'Interior, de Treball. A Treball està... Ai, perdó. Si no, no ho trobarà. Si busca treball, no ho trobarà. Empresa i ocupació o Servei Català de Trànsit, dins del Servei Català de Trànsit també està tot el nostre material i està allà. Hi ha coses que estan penjades i hi ha coses que ens hauríeu de sol·licitar. Val? Llavors, jo el que passa és que, si voleu, us dic el mail meu, i si necessiteu, si voleu sol·licitar alguna publicació que no està penjada, me la demaneu. És mroche@gencat.cat. Alguna qüestió més? Doncs moltes gràcies, Mònica, per la intervenció. I anem a passar al següent, que és l'Enric Roda, que és tècnic de la Subdirecció General de Seguretat i Salut Laboral del Departament d'Empresa i Ocupació. Ah, això mateix, sí. Com vulguis, màxim 20 minuts. Perfecte, moltes gràcies, Francesc. Bé, abans de començar... I que en la nostra web també tenim annexades, tal com ha dit la Mònica, aquestes publicacions, i la manera més fàcil d'accedir-hi és, si aneu al Google i li fiqueu a la feina cap risc, tot seguit, la primera entrada és la part específica dins de la web d'Empresa i Ocupació de Seguretat i Salut Laboral. Llavors, dins de Seguretat i Salut Laboral també tenim una site específica en aquests moments de seguretat diària laboral, val? On una mica el que s'ha introduït en aquest site és el que voltarà la meva intervenció en aquests moments, que és bàsicament entrar en els conceptes, en el context, amb les, per aclarir d'alguna manera, tal com havia dit l'Albert Alomano, on ens movem, on estem, tenim els conceptes clars, no tenim els conceptes clars, sabem de què parlem. Moltes vegades es parla del trànsit, però o es parla d'accidents in itinere, però hem de tenir clar que no tots els in itinere són de trànsit, però tampoc tots els accidents laborals de trànsit són in itinere, sinó que també hi ha els accidents en jornada. En definitiva, doncs, una mica tot el tema aquest que volta el concepte i el context. Val? Aclarit això, voldria en primer lloc donar les gràcies per convidar-nos a participar en aquesta taula. Quan en Francesc me va passar el programa i vaig llegir, doncs, que en la taula rodona es parlava de què es pot fer des de la perspectiva, doncs van dir que em vaig congratular molt, perquè sempre també solem entrar molt en la vessant més legalista de què hem de fer, què haig de fer, per què no em fiquin la multa, què haig de fer, però hem de mirar d'anar una mica més enllà i hem de mirar, doncs, què podem fer per evitar aquest tipus d'accidentalitat. Val? A més, com ja veurem ara en quatre dades estadístiques que donaré, no vull entrar molt en dades estadístiques perquè moltes vegades, doncs, se'ns mengen el temps, i a part, doncs, quan es donen moltes dades, les que podem retenir són mínimes, i per tant el que em faré és centrar-me només en
amb les dades que ens poden interessar, i veurem doncs, que quan estem parlant d'aquesta tipologia d'accidents, normalment la gravetat, tot i que la incidència pot ser més baixa, la gravetat sempre és més alta. Val? Per tant, quan parlem de què podem fer, doncs, sempre hem de tenir en compte doncs, que estem evitant accidents, estem evitant moltes vegades pèrdues de vides. D'acord? Pel que fa doncs, el que dèiem, el que es parla en aquesta taula rodona, el títol d'aquesta taula, què ha de fer l'empresa, estaríem parlant d'aquesta doncs, vessant més legalista, més de llei, més de on haig d'arribar perquè no em posin aquella multa, perquè per complir amb aquesta normativa, però en canvi si ens ho mirem des d'aquesta vessant de què es pot fer en aquest entorn doncs, tant seguretat i salut laboral, mobilitat, seguretat viària, doncs són d'alguna manera els tres agents que poden intervenir en aquest àmbit i des de les diferents vessants, des de les diferents perspectives en les que es pot actuar i es pot fer una actuació. I en aquest cas doncs, he volgut posar la ISO 39001, que no se n'ha parlat, però d'alguna manera aquesta ISO el que ens proposa és, no ens dona solucions, no és doncs, la panacea, però el que sí que ens diu és, doncs, bueno, anem a veure en el nostre àmbit, tant internament com externament, quins són els desplaçaments que tenim a l'empresa, quina és la mobilitat que tenim, estudiem-ho i un cop estudiat, fet aquesta anàlisi, anem a veure què podem fer per evitar aquesta tipologia d'accidents. En definitiva, doncs, és això, seria integrar d'alguna manera aquesta visió de quins desplaçaments tenim a l'empresa per actuar i intentar reduir-los. La meva intervenció parlaré d'aquests quatre punts diferents, quatre dades estadístiques, ja he comentat que tampoc vull entrar molt en números, simplement doncs, per deixar clar una sèrie de conceptes, que llavors a partir d'aquí em recolzarà el segon punt, que seria aquest marc conceptual dels desplaçaments dels riscos laborals relacionats amb el trànsit, per acabar parlant una mica de què estem fent des de la Subdirecció General de Seguretat i Salut Laboral en l'àmbit de la dels accidents laborals relacionats en el trànsit, tant els in itinere com els en jornada laboral, i per acabar doncs, amb un parell de conclusions. Pel que fa a dades estadístiques, ho he volgut resumir en aquesta gràfica, en la que hi tenim durant el període 2009-2014 el conjunt d'accidents laborals, val? En baixa. Estem parlant doncs, d'accidents recopilats de la base de dades Conta, per tant, accidents que comuniquen les empreses quan hi ha un accident en baixa laboral. En aquest cas, hi tindríem diferenciat segons si són en jornada, si són in itinere, si són trànsit, si són no trànsit. Val? Podríem fer en aquest cas una divisió, d'una banda agafant els que són accidents in itinere i d'altra banda dels que són accidents en jornada laboral. Hem comentat que no tots els in itinere són de trànsit, val? Estem parlant que si ens centrem en aquests in itinere que representen aproximadament el 14-39% del total d'accidents laborals, en aquest cas el 8,6% d'aquests accidents in itinere seria de trànsit, els altres són no de trànsit. I quan parlem d'accidents en jornada de treball, d'aquest 85,91% del total, els accidents relacionats amb el trànsit durant la jornada de treball estaríem parlant d'aquest 2,65%. Val? Sí que ens interessen aquesta tipologia d'accidents, sí que ens importen, però com a causalitat, i aquí doncs, es pot veure amb aquest tant per cent, doncs, serien la cinquena causa d'accident laboral. Val? Per tant, no és una prioritat exclusiva en si, tot i que sí que és doncs, important, interessant tenir-los en compte, ja que també la gravetat d'aquesta tipologia d'accidents és més elevada. D'acord? Si en comptes de parlar d'in itinere o en jornada de treball parlem si aquests accidents són de trànsit o no són de trànsit, veiem que pel que fa als accidents laborals relacionats amb el trànsit, tant si són in itinere com en jornada de treball, rondarien al voltant d'aquest 11,25% del total d'accidents. En aquest cas, doncs, els accidents no de trànsit serien aquest 88,75%. Val? Tot i que els accidents de trànsit en l'entorn laboral representen aquest 11,25%. Sí, el que deia, si ens fixem en la seva gravetat, doncs quan parlem d'accidents mortals
Que aquí també vull fer un apunt. Abans la Mònica, quan presentava també les seves estadístiques, ella deia víctimes. Quan Servei Català de Trànsit parlen de víctimes, són tan ferits com morts, val? Són accidentats, d'acord? Per això, doncs, aquelles xifres tan altes. Llavors, aquí podem veure que en aquest període, 2009-2014, quan parlem d'accidents mortals, el 40,29% serien morts relacionats amb el trànsit, val? El total de gent que es mata treballant, en aquest període el 40,29% és a causa d'accidents de trànsit. Si això ho diferenciem segons si són in itinere o en jornada de treball, doncs la diferenciació seria aquesta: el 68,13% serien in itinere, 31,87% serien en jornada de treball, tinguent en compte, doncs, accidents mortals, d'acord? I això, doncs, entronca també amb el tema dels costos. Els accidents laborals representen un cost no només per l'empresa, sinó per l'empresa, pel treballador i per la societat en general, val? I aquí el Departament d'Empresa i Ocupació disposa, doncs, d'un mètode específic que està elaborat conjuntament amb la Universitat Pompeu Fabra. És un mètode, de moment, doncs, bastant únic, bastant específic, en el que es van comptabilitzar l'any 2010 els costos que representava els accidents laborals. I en aquest cas es va fer una extracció centrant-ho en els accidents laborals de trànsit. I en aquest cas podem veure, a veure si trobo, per fer anar el punter, és aquest? No, hòstia, no sé, ja està. Si veiem aquí, els costos aquests queden repercutits en diferents categories i segons si repercuteixen a l'empresa, al treballador o a la societat en general. Val? I podem veure com de resultats d'aquest estudi, del conjunt d'accidents laborals relacionats amb el trànsit, aquests costos, el 4% repercuteixen a l'empresa, el 74% repercuteixen sobre el treballador i el 21% sobre la societat en general. Val? I si en aquest cas l'any 2010 veiem el que representen aquests costos, però en funció dels costos generals, no només dels costos que repercuteixen en els accidents laborals de trànsit, sinó en els accidents, els costos dels accidents en general, veiem que per l'empresa representen l'1,24%, pel treballador el 22,81% i per la societat un 6,54%. En definitiva, aquests costos relacionats amb accidents de trànsit representen un 30,59% dels costos generals d'accidents. Si recordem, els accidents laborals relacionats amb el trànsit aproximadament rondaven un 11% i escaig, però quan parlem d'accidents mortals veiem que són un 40% i escaig, i quan parlem de costos veiem que és un 30% i escaig. Val? Per tant, d'aquí, doncs, aquesta importància en la seva intervenció. Continuem amb el segon punt de la meva intervenció, en aquest cas, doncs, aquest marc consensual. Aquests agents que intervenen quan parlem del trànsit en l'entorn laboral. D'una banda tenim la mobilitat, val? Ja tenim uns desplaçaments, tenim un transport, tenim un flux de mercaderies, en definitiva, doncs, tot el tema de desplaçaments pròpiament, ja sigui anar, tornar de la feina, desplaçaments durant jornada. A més, aquí entrarien també, quan parlem de mobilitat en general, no només aquella relacionada amb la feina, sinó, doncs, a l'hora d'anar a la compra, a l'hora d'anar a portar els nens a l'escola, a l'hora de sortir, a l'hora de fer, doncs, activitats socials. D'altra banda, tindríem el tema del trànsit pròpiament, en aquest cas, doncs, seguretat viària. Conjuntament, doncs, mobilitat i trànsit, teníem aquests desplaçaments amb vehicles, però a més, doncs, també quan hi ha un accident que s'atropella un peató, doncs, també estaríem parlant de l'accident de trànsit, en aquest cas, doncs, si ha estat un atropellament. I finalment, el tercer element, doncs, seria la prevenció de riscos laborals, seguretat i salut laboral,
Val? En aquest cas, doncs, la confluència estaríem parlant desplaçaments in itinere, desplaçaments en missió, en jornada de treball, que seria doncs, la nomenclatura més específica, més correcta per poder utilitzar. Com ja s'ha comentat, també l'Albert ho ha dit, no? Qui està exposat a tenir un accident o exposat a patir un accident quan va o quan torna? Pràcticament tots els treballadors, pràcticament tots ens desplacem per anar o per tornar de la feina. Però què passa amb els desplaçaments durant la jornada de treball? Doncs en aquest cas no tots els treballadors estem exposats a patir un accident durant la jornada de treball, perquè no tots hem de fer aquest desplaçament. Llavors, quina quantitat de treballadors es desplaça durant la jornada de treball? Nosaltres l'única dada que podem agafar com a fiable és una dada que prové de la segona enquesta catalana de condicions de treball que va fer el Departament d'Empresa i Ocupació. En aquesta enquesta es demanava als treballadors amb quina freqüència utilitzaven el vehicle durant la jornada de treball, i era una multiresposta. Treballadors que van contestar moltes vegades o sempre van ser aquest 17%. Val? Per tant, hem de tenir en compte que fins i tot quan parlem de les dades estadístiques, no és el mateix que tots els treballadors estiguin exposats a tenir un accident amb desplaçament in itinere que només el 17% estiguin exposats a tenir un accident, a patir un accident amb desplaçament durant la jornada de treball. Per tant, quan donem dades estadístiques també és important relativitzar-les i parlar d'índex d'incidència. D'acord? A partir d'aquí, doncs, què pot fer l'empresa? Ara necessitaria... Arribaria el ratolí fins aquí? Perdó, eh? Ja està, ja em faig prou. Sí, gràcies. Doncs què es pot fer, no? En l'actuació o en aquesta tipologia d'accidents. En primer lloc, doncs, bueno, seria un diagnòstic de la situació, doncs, quin tipus de desplaçaments tenim, les conseqüències d'aquests desplaçaments, els tipus, situació geogràfica de l'empresa, on es troba, tema doncs, de polígons, on es troben els treballadors, quin és el desplaçament que han de fer, les funcions i els perfils professionals doncs, tant dels desplaçaments en missió com dels in itinere, i llavors, específicament, pròpiament pel que fa als desplaçaments durant jornada de treball, doncs, quins són aquest tipus de desplaçaments que s'han de fer durant aquesta jornada, quines conseqüències tenen aquests desplaçaments i quines actuacions de l'activitat poden influenciar sobre aquests desplaçaments. Per exemple, doncs, estaríem parlant d'algun mòbil, segurament. Estaríem, en aquest cas, parlant doncs, d'aquelles empreses que donen una assistència d'urgències, per exemple, o un servei d'urgències de reparació, que doncs, es comprometen que abans d'una hora donaran aquesta assistència. Si quan s'està fent aquesta reparació entra una altra urgència, com es gestiona? Aquell mateix treballador ha d'anar acumulant aquestes urgències o disposem d'altres treballadors que es poden complementar, etcètera, etcètera. Una vegada feta aquesta diagnosi, estaríem parlant de anem a veure les condicions reals, tasques doncs, reals que es fan en aquests desplaçaments, condicions reals dels trajectes i pressions que hi poden haver-hi per temps. Si tenim doncs, retards, si aquests retards s'acumulen, si estem parlant de retards esporàdics o ja és un retard crònic, que veiem doncs, que realment és un problema i que aquí hem de posar-hi algun tipus de solució, doncs, en definitiva, estudiar pròpiament quina és la realitat d'aquests desplaçaments i, finalment, doncs, analitzar-los i gestionar-los. Gestionar, doncs, l'organització. En aquest cas, doncs, no ens hem de cenyir. Quan es parlen d'accidents de trànsit, parlem de la via, el vehicle i la persona. Però quan, a més, estem parlant en l'entorn laboral, hem de parlar d'un tema de gestió. Val? De gestió, hi ha una sèrie d'actuacions que, a part de la conducció del vehicle
en el desplaçament durant jornada de treball també hi ha unes actuacions, unes tasques que s'han de realitzar, i estem parlant doncs també d'organització del treball, gestió del parc dels vehicles, tema conductors, en definitiva doncs gestionar tota aquesta anàlisi doncs que hem pogut realitzar. Pel que fa doncs, a aquests factors de risc, el que comentava. Quan parlem de factors relacionats amb la conducció, normalment parlem d'aquests tres tipus de factors, però a més en l'entorn laboral hi hem d'afegir una sèrie de factors relacionats doncs, amb les condicions de treball. Pel que fa als in itinere, si bé no estem parlant d'una responsabilitat empresarial, hi podria haver algunes actuacions específiques, com per exemple aquell metge que ha estat 24 hores de guàrdia i surt d'una guàrdia que possiblement ha estat 24 hores sense dormir, doncs bueno, potser, tot i que legalment no hi ha aquesta responsabilitat empresarial, aquí sí que estaríem parlant doncs, d'un interès específic per part de l'empresa que aquell doctor, aquell especialista pugui arribar doncs, sense a casa seu. Val? Quines accions hi poden haver o es poden realitzar, es poden fer pel que fa a aquest tipus de desplaçaments. Ho dèiem, aquest diagnòstic d'aquest tipus de desplaçaments, aquestes 17 nomenclatures diferents que deia l'Albert que tenim, no? Plans de desplaçament d'empresa, plans de mobilitat, estudis de mobilitat generada, en aquest cas doncs, pel que fa a aquest tipus d'estudis doncs, hi ha algunes empreses que per als decrets que desenvolupen la llei de mobilitat doncs, estan obligades a fer aquest tipus d'estudis específics, llavors doncs, tenir-ho en compte. Bueno, no, com que vaig molt just de temps tampoc hi vull entrar més, però aquí tindríem una sèrie d'accions. Pel que fa a factors de risc relacionats amb les condicions, amb els desplaçaments durant jornada de treball, doncs, aquests factors relacionats amb les condicions de treball sí que podem entrar molt específicament en analitzar aquesta tipologia de factors. Com ha dit la Mònica, tenim nosaltres doncs, editat aquest manual per aquesta avaluació de riscos. I quins àmbits d'intervenció doncs, duem a terme des de la subdirecció general? Bé, nosaltres, doncs, dels nostres objectius principals és generar aquest coneixement, però a partir d'aquí no ens el quedem per nosaltres, sinó que és posar-lo a disposició doncs, de inspecció, jutges, fiscalia, treballadors, empreses, la societat en general, a partir d'una doncs, sèrie de publicacions, d'articles, d'eines que puguin ser útils doncs, per tota aquesta societat. Què fem nosaltres? Doncs, des de pròpiament dins el marc estratègic català de seguretat i salut laboral, que parteix d'aquest Consell de Relacions Laborals, doncs, es genera aquest marc estratègic que marca quines són les línies a seguir, dintre de les quals una de les línies és específicament la intervenció en aquesta tipologia d'accidents, accidents de trànsit relacionats amb la feina. Participem també en un grup de treball a la Comissió Nacional de Seguretat i Salut Laboral, un grup de treball específic de seguretat viària. S'edita una resolució per determinar activitats preventives a dur a terme per part de les mútues de col·laboradores de la Seguretat Social. Fem diferents programes d'intervenció. En aquests programes, doncs, un programa específic que es va dur a terme l'any passat sobre la gestió de les empreses, què estan fent les empreses doncs, amb seguretat viària. Aquest programa analitzava quina gestió duen a terme les empreses en quant a seguretat i salut laboral, i específicament es va introduir una qüestió relacionada amb la seguretat viària per veure d'alguna manera doncs, en aquest camp tenir una foto de què és el que estan fent les empreses. A partir d'aquí s'ha doncs, entrat més específicament en aquest tipus d'anàlisi i s'ha fet un programa específic d'intervenció sobre accidentalitat laboral relacionada amb el trànsit. A partir d'una doncs, sèrie d'accidents de trànsit s'ha doncs, fet una actuació específica per analitzar les característiques, els factors de risc que han intervingut en aquest tipus d'accidents. A partir d'aquí, doncs, bueno, en coordinació amb el Servei Català de Trànsit, n'ha parlat la Mònica, tampoc vull entrar-hi més, el tema doncs, destacar el grup de treball de seguretat viària que
en el qual s'està potenciant formació tant per treballadors com ara estem treballant per fer doncs, formacions específiques per tècnics, empresaris i col·laboradors de l'empresa. Les diferents publicacions, el manual per la identificació i avaluació de riscos, tot i que es parla que és específic del sector de transport per carretera, és doncs, útil també per qualsevol treballador que hagi de fer un desplaçament durant la jornada de treball. També la publicació Seguretat en la conducció durant la jornada de treball. Estem doncs, ja a punt de publicar el que està relacionat amb els desplaçaments in itinere. Finalment, un parell de conclusions, ja em passo un minut o dos, però un parell de conclusions molt ràpides. Quan parlem de seguretat viària en l'entorn laboral, aquí entren molt context, moltes definicions. Parlem de seguretat laboral viària, parlem que és un interès per l'empresa, però hem de tenir en compte que hi ha també una responsabilitat que té un impacte en la productivitat, el tema de responsabilitat social corporativa. Tot això és important posar-li ordre i llavors doncs, dins de l'àmbit laboral parlem que la seguretat viària dels desplaçaments en jornada laboral és una responsabilitat empresarial, és responsabilitat de l'empresa que hi hagi l'integració d'aquest tipus de desplaçaments en el pla de prevenció. Quan parlem de desplaçaments in itinere, parlem que és d'interès per part de l'empresa perquè tenen aquest impacte en la productivitat, que no està fonamentat en la responsabilitat en matèria de prevenció de riscos laborals, però sí en aquesta responsabilitat social corporativa, preocupació pels treballadors, etc. I entrant-ho o lligant-ho en el títol d'aquesta taula, de què pot fer l'empresa, ho podríem fins i tot tornar a ordenar i dir doncs, que aquesta gestió dels desplaçaments a l'entorn laboral és o ha de ser un interès per l'organització, per la societat, ja que té un impacte en la productivitat, la preocupació per la salut dels treballadors en aspectes vinculats en el marc de la responsabilitat social i, en definitiva, doncs, que hi ha d'haver una integració a dins del sistema de gestió de l'empresa. Per tant, què pot fer l'empresa? Sí que pot fer o que pot intervenir en molts aspectes per intentar reduir aquesta accidentalitat relacionada amb el trànsit. M'he passat uns minuts intentant anar una mica ràpid. En tot cas, doncs, fins aquí la meva intervenció. Si llavors hi ha alguna qüestió, doncs, la intentarem resoldre. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies també per la bona presentació. I ara anem a canviar una miqueta de tema i passem a la paraula a la doctora Núria Laseca, que ella com a cap o responsable de Vigilància de la Salut del Servei de Prevenció del Departament d'Interior, ens presentarà una miqueta actuacions ja molt més directes sobre els treballadors que pateixen un accident. Bé, bon dia, gràcies per la invitació i l'oportunitat de poder parlar d'un tema que potser des de la visió que estem donant avui és un tema que queda bastant ocult, que són les actuacions davant de les lesions psicològiques derivades d'accidents laborals viaris i en aquest cas dels cossos operatius, que són els cossos amb els que treballo jo habitualment. Abordar aquesta problemàtica no és fàcil perquè habitualment relacionem els cossos operatius no com a treballadors que realment condueixen en la seva activitat habitual, sinó més relacionats amb el que és les tasques d'emergència i socor en els accidents de trànsit produïts. Per tant, és important, i aprofito aquí que està el Departament d'Empresa, que tenir en compte determinats col·lectius a l'hora de considerar col·lectius que a nivell professional tenen la seva conducció com a tasca habitual i conduccions en condicions molt difícils, conduccions que realment no compleixen els criteris preventius a priori. Volia fer un apunt abans d'entrar, perquè clar, vostès diran, bueno, lesions psicològiques... Jo parlo des d'una vessant preventiva fonamentalment i penso que faré una petita introducció de com està organitzat el servei de prevenció del Departament d'Interior. Nosaltres el servei de prevenció propi el tenim organitzat com una subdirecció general,
és la Subdirecció General de Prevenció de Riscos i Salut Laboral, que té dues vessants, dues potes, també molt adaptades als col·lectius que tenim de referència. Una seria un servei que es dedica a tota la tasca tècnica i un altre seria el Servei de Vigilància de la Salut, el qual ocupo, que portaria la vigilància de la salut no només física, sinó també la psicològica, perquè atès als col·lectius que portem és una vessant francament important i espero, després d'aquesta intervenció, haver sensibilitzat a l'auditori respecte a això. No va. Comencem bé. No. És que tinc... No. Ja m'ho imaginava. Sí. M'hauré de canviar. No, s'ha quedat clavat. Aquests col·lectius són difícils inclús en la presentació. S'ha quedat pensant. A veure, jo volia fer aquesta prèvia. I és que ningú està preparat per patir un accident de trànsit. A veure, no estem preparats per patir cap accident, però un accident de trànsit encara menys. I entre altres coses perquè quan es produeix un accident de trànsit es produeix una greu agressió a l'integritat física, les lesions físiques són importants, hi ha una greu agressió a la integritat mental, que és aquest apartat que queda més ocult inclús en l'anàlisi de costos. Es produeixen molt sovint hospitalitzacions que el que representen és una pèrdua de l'autonomia en les decisions de la persona, i si aquestes hospitalitzacions a més són a llarga durada, encara més. En molts casos hi ha una aturada sobtada dels projectes que té aquella persona i aquells compromisos, hi ha un tall vital. I en ocasions, depèn del resultat de les seqüeles, hi ha una reformulació tant de la vida laboral com a personal. Quins factors incideixen des del punt de vista de la prevenció de riscos laborals? I els dic que no ha estat, per mi no ha estat fàcil donar una visió de la prevenció de riscos perquè realment he tingut serioses dificultats per poder objectivar des del punt de vista del col·lectiu que jo porto dades, informació que em pogués ajudar a fer-los arribar a vostès les dificultats que tenim o les actuacions que podem fer a nivell de prevenció. Ens trobem una dificultat clara, que és el control difícil, això ho han dit abans. Són accidents que es produeixen fora de l'entorn laboral i si a més estem parlant de col·lectius operatius que, com saben vostès, a nivell de l'aplicació de la llei tenen un tracte també diferenciat, perquè tota l'activitat operativa seria d'una aplicació diferent en quant a la prevenció del risc, la seguretat del treballador. Estem davant d'un col·lectiu que està exposat a risc perquè la seva funció és aquesta, en conduir a velocitats no permeses, en fer conducció en situacions climatològiques adverses, en vies que no estan en condicions. Per tant, no és gens fàcil establir estratègies de prevenció en aquest sentit. Què és el que fem? I passo molt per sobre perquè no és l'objecte de la presentació. Bueno, fonamentalment ens dediquem a cuidar l'estat físic des de la vigilància de la salut, a detectar aquells treballadors que d'alguna manera serien més vulnerables a una conducció no segura. Problemes de la son, treballadors que puguin tenir trastorns de la son, pel fet de ser treballadors que treballen a torns i en nocturnitat, sovint ens trobem amb aquestes problemàtiques, possible associació de medicacions o fàrmacs que farien incompatible la conducció, i tot aquest ventall de situacions s'hauria d'analitzar o preveure des de la pròpia vigilància de la salut, en aquest cas la vigilància més física. Si veiem, aquest seria un col·lectiu de risc ja d'antuvi, d'entrada. Tot el que són treballadors que fan torn de nit i que condueixen sota pressió és un col·lectiu de treballadors que tindria un tant per cent més elevat de patir un accident de trànsit. Actuar sobre la formació, s'ha parlat extensament. Aquesta formació seria una mica més especialitzada en quant a les dificultats de la conducció, davant una conducció en mitjans adversos moltes vegades i en situacions de molt estrès i de molt caos. I les actituds, unes actituds
constructives i una actitud positiva del treballador. Altra dificultat que, amb la que m'he trobat a l'hora de poder explicar-los avui tot això, és la manca de dades estadístiques. Les dades són molt globals. I, fonamentalment, quan busques dades, es centralitzen més, torno a dir, en aquells treballadors que fan conducció professional i no tant en els col·lectius de seguretat, inclús... Bueno, ara tu comentaves el tema dels metges, no? Però seria també els temes, tots els serveis sanitaris que actuen en emergències. Hi ha molt poca informació de tot això. Si veiem, i a més no és despreciable, el col·lectiu de treballadors i de serveis de protecció i seguretat acumularien un 12% del global dels accidents laborals viaris. Seria el segon col·lectiu en nombre d'accidents. Per tant, és una xifra no gens despreciable i ho ha estat donant xifres de tants percents de lesió. Bueno, penso que si correlacionéssim encara les xifres serien més importants. I després les lesions. Quan parlem de lesions ens limitem habitualment a el que són les lesions físiques. No? Aquesta seria una piràmide que potser coincidirà o no amb la resta d'estadístiques, però és una més, no? És un mort, cada mort 6 ferits i cada 6 ferits 68 ferits lleus. Aproximadament 2 lesions físiques per persona. Si anem a buscar aquestes lesions, quina repercussió tenen a nivell psicològic en els conductors? Jo no he trobat cap estadística que faci menció. Habitualment aquesta és la gràfica. És la distribució de la lesió a nivell físic, però no hi ha una correlació d'aquestes lesions amb l'impacte psicològic que això pot tenir. Per què són importants les seqüeles psicològiques o tenir-les en compte? Perquè després d'un succés traumàtic, sigui, en aquest cas estem parlant d'accidents de trànsit, però podríem estar parlant d'altres successos, no? Es fa un trencament emocional de la persona. Hi ha una reacció normal que estaria caracteritzada per això que els hi poso aquí, sentiments de terror, la sensació de vulnerabilitat, es trenca l'equilibri en quant a la seguretat de la persona, es perd el sentiment, o sigui, es té molta por a perdre la vida i a resultar lesionat a partir d'una situació com aquestes, i en moltes ocasions aquest sentiment va lligat a un sentiment de culpa, que moltes vegades no va tan lligat amb l'accident en si mateix, sinó en aquelles coses que es podien haver fet o que no s'han fet. La majoria de persones responen en aquesta situació durant unes setmanes, això ho recomposen i poden continuar la seva vida habitual i no presenten símptomes. Però hi ha un grup de persones que cronifiquen aquestes reaccions. La resposta normal es presentaria més o menys en les 4 setmanes posteriors a l'accident, però si aquesta resposta s'allarga més de 4 setmanes, ens trobaríem davant de la situació que anomenem trastorn per estrès posttraumàtic. Aquesta situació en conductors o en treballadors que requereixen conduir habitualment en la seva vida laboral limita moltíssim la seva activitat. Potser en la vida particular limita, però un pot escollir si condueix o no. Però en un treballador això no es produeix. Aquesta seria la situació de resposta normal. La persona se sent desbordada en la capacitat d'enfrontament de la situació. Es produeixen símptomes dissociatius en quant a que després de l'incident la persona se sent despersonalitzada i hi ha un sentiment de desrealització. I una amnèsia dissociativa, que és que la persona és incapaç de recordar el fet concret. La detecció d'aquests símptomes, i penso que aquí sí que des de prevenció es pot actuar, la detecció d'aquests primers símptomes i la cronificació d'aquests símptomes és el que ens donaria peu al trastorn d'estrès posttraumàtic. Què hauríem de detectar quan una persona comença a perllongar aquesta resposta en el temps i, per tant, comença a tenir una sintomatologia més cronificada? La diferència amb l'estrès posttraumàtic és que el que abans era un desbordament ara passa a invalidar
la vida quotidiana, les activitats, la persona reexperimenta una i una altra vegada a nivell mental la situació traumàtica i envaeix absolutament tota la seva vida, comença a crear conductes d'evitació conductual, és a dir, evita conduir, evita inclús acompanyar persones en el cotxe, evita estar en un entorn social ampli per no haver d'explicar la situació i tornar-la a reviure, i es produeixen també el que diem respostes d'hiperactivació, trastorns de la son, irritabilitat i dificultats de concentració. Quins són els objectius del tractament? Nosaltres establim tractaments tant individuals com grupals, que ara els hi explicaré en més detall el tipus d'intervenció. Els objectius serien reduir els símptomes més greus, reexperimentar el succés de manera que la persona pugui ordenar aquella situació traumàtica i allò que és caòtic pugui passar a ser d'alguna manera ordenada en el temps i en l'espai, i tornar a recomposar el que seria el sentit bàsic de la seguretat que s'ha trencat amb el fet traumàtic, recuperar la seguretat i l'autoestima. Treballem en blocs simptomàtics, tot no es pot fer de cop. Llavors, treballem els blocs, els símptomes que van relacionats amb la evitació i la paralització, sobretot en el sentit de que són treballadors que han de tornar a agafar el vehicle perquè forma part de la seva activitat laboral, els símptomes d'hipervigilància, que són tots els trastorns relacionats amb la son. No cal dir que, evidentment, tot aquest trànsit es produeix amb adaptacions del treball, és a dir, que la persona pot continuar realitzant la seva tasca però adaptada a la no conducció. Es treballa en tot el que són els símptomes de l'angoixa subjectiva que interfereixen en el que és tant la vida quotidiana com a laboral i tots aquells sentiments de culpa generats pel mateix efecte traumàtic. Moltes vegades ja he dit abans que no és tant la culpa si hi ha hagut víctimes, que sí, sinó el que es podia haver fet o el que no s'ha fet en el moment de l'accident. Les tècniques que utilitzem, a banda de lo que és el suport individual i el tractament farmacològic quan és necessari, són majoritàriament dues tècniques que són les que ara els explicaré. Una és el debriefing psicològic, que s'utilitza molt en situacions traumàtiques, que es realitza uns dies posteriors al succés. És una intervenció grupal, clar, em diran grupal. Bueno, els nostres accidents, habitualment, tot i tenir a vegades lesions individuals, es produeixen en binomis en el cas dels Mossos i en grup en el cas dels bombers. Un cotxe de bombers, un camió de bombers, no es desplaça sol, es desplaça amb un grup de 3-4 treballadors, per tant, tot el grup d'alguna manera pateix la situació traumàtica en una mesura o en una altra. I en el cas dels Mossos, van en binomis en els cotxes patrulla i els que van en moto també van en binomis, per tant, encara que un company no hagi patit una lesió física directa, sí que l'impacte de veure que un altre company ha pogut tenir un accident té una repercussió a l'hora de la vivència que ha tingut. L'objectiu del debriefing és que els treballadors facin una catarsi emocional del que han sentit en el moment del sinistre, i que cadascuna de les persones que han estat vivenciant allò expressi com ho ha viscut. Quin és l'objecte? Habitualment, quan tenim un accident molt traumàtic, tenim una visió túnel, només veiem aquella part que ens ha afectat a nosaltres. El que pretén aquesta intervenció és donar una visió més àmplia, de manera que permeti a la persona tenir una visió més real del que ha passat i poder estructurar una sortida més raonada. Fonamentalment, aquesta tècnica el que té és una finalitat preventiva i és detectar totes aquelles persones que poden desenvolupar a posteriori símptomes més crònics i, per tant, símptomes relacionats amb l'estrès posttraumàtic. L'altra tècnica és la tècnica MDR. Aquesta tècnica és més nova, es va començar a utilitzar a principis dels anys 90 i es basa en els moviments oculars voluntaris. Nosaltres, durant l'etapa de la son, l'etapa REM,
és l'etapa que dediquem d'alguna manera a processar totes les activitats i situacions que tenim al llarg del dia. Quan hi ha un fet traumàtic, aquesta etapa no resol això i el fet queda bloquejat a nivell mental. Per això hi ha sempre pensaments invasius de reexperimentació. Aquesta tècnica el que intentaria és que es produís aquest processament fora d'aquesta etapa REM, de manera que la persona pugui superar aquells símptomes que van més directament relacionats amb tota l'angoixa. Veig cares estranyes, sé que sona psicodèlic, però és una de les intervencions que últimament s'utilitzen més en temes d'estrès postraumàtic, tant sigui en trànsit com en grans catàstrofes, en col·lectius. Quins són els indicadors d'evolució del tractament? Bueno, hi ha indicadors a priori que ja ens donaran una idea de la dificultat d'intervenir, com poden ser patir lesions greus, tot i que tampoc hi ha una relació o podem establir una relació directa entre el que seria la lesió i després el desenvolupament d'aquesta sintomatologia, sí que en casos de lesions greus hi ha una correlació una mica més alta. L'hospitalització, hospitalitzacions de llarga durada afavoririen la presentació d'aquest tipus de símptoma. I després el que diem la revictimització. Quan la persona ha patit un accident anteriorment, el risc de tornar a presentar símptomes més greus és més elevat. I els indicadors positius de tractament seria quan la persona pot recuperar tota l'expressió verbal, pot explicar el que ha passat, recupera la seva activitat quotidiana, les conductes d'evitació desapareixen i quan integra el succés com un fet més de la seva biografia. Ara els hi presentaré ja per finalitzar tres casos per veure d'una manera pràctica tot això que els he explicat fins ara i que vegin com els elements tan biogràfics com viscuts tenen una certa correlació en el procés que han tingut aquests tres treballadors. Aquest seria un home de 37 anys que portava 13 anys de servei i fa uns anys va patir un accident de trànsit en jornada laboral, en una intervenció a gran velocitat, no va poder controlar el cotxe de tal manera que va atropellar dues persones amb un resultat mortal. Aquest treballador va resultar lesionat, va estar 6 mesos de baixa laboral i a més aquest accident va tenir un gran impacte mediàtic. Aquest també és un element a afegir dins del context de factors que incideixen també en l'aparició o no de símptomes. En un principi, la reacció d'aquest treballador va ser la típica, la normal d'un estrès posttraumàtic agut, amb algunes conductes d'evitació, alerta excessiva, però que amb el temps es van anar reconduint. Al cap d'uns anys es celebra el judici per les dues víctimes mortals i el treballador reviu en l'escenari del judici, reviu una altra vegada els fets traumàtics. I és a partir d'aquí que la sintomatologia traumàtica es torna a agreujar. De fet, en aquests moments estem treballant, no pot fer viatges massa llargs, si va de copilot, la sintomatologia vegetativa, d'ansietat, de palpitacions es presenta, es desencadena. En el moment que es posen les llums prioritàries també es desencadena aquesta sintomatologia i no pot conduir a velocitats extremes. Ell el que relaciona és una velocitat relativament elevada a la possibilitat de poder tornar a patir la situació que ja va patir fa uns quants anys. El següent cas és un home de 51 anys, de 29 anys de servei, per tant és gent preparada i que porten anys conduint, que fa 20 anys va patir un accident de trànsit, conduïa amb un cert excés de velocitat, es va quedar adormit, anava amb la seva dona i amb la seva filla petita i el cotxe no va arribar a col·lisionar, es va sortir de la carretera, però bueno, ell va tenir una vivència traumàtica, però que va quedar en aquell punt.
a partir d'aquell moment la seva conducció sempre ha estat molt més precavuda i més alerta. Fa uns mesos va tornar a tenir un altre accident de trànsit, en aquesta ocasió en jornada laboral, i a partir d'aquí seria la revictimització que parlàvem abans, comença la resposta, que en aquest cas seria una resposta, no arriba a ser un trastorn per estrès posttraumàtic, estaríem en una resposta d'estrès agut, però amb una sintomatologia molt florida. I amb una resposta... Sí, ja acabo, Francesc. Només en queda un cas. I amb una reexperimentació del succés molt aguda, també. I per finalitzar, una dona de 32 anys. En el succés anterior poden veure que no hi ha lesions, eh? Volia puntualitzar, o sigui, en alguns casos sí que hi ha l'element lesió hospitalització, però en l'anterior no hi havia ni hospitalització ni lesió en cap dels dos accidents que, patits per al treballador. Una dona de 32 anys té amb 4 anys de servei, que fa 7 anys va patir un accident de trànsit in itine perquè es va quedar adormida, va resultar lesionada i hospitalitzada, i en aquell moment no va presentar cap sintomatologia, o almenys no refereix haver presentat sintomatologia aguda. I fa uns mesos comença a patir de forma intensa sintomatologia molt vinculada a el que seria una sintomatologia d'estrès agut cada vegada que s'ha d'exposar a conduir. Inclús aquesta persona busca mitjans per reduir l'exposició a la conducció més enllà de l'àmbit laboral. S'apropa al domicili, al centre de treball, per no haver de conduir. En aquest cas, en aquests moments, aquesta persona està amb incapacitat laboral i ha esdevingut en una depressió lleu. El que pensem aquí és que en el primer accident, el primer accident que va tenir, la sintomatologia es va quedar enquistada. En aquell moment aquesta persona no havia de conduir professionalment, per tant no tenia una exposició a la conducció obligada, i en el moment que aquesta exposició augmenta, perquè fa 4 anys que està en servei, és quan es desencadena tota la sintomatologia. Com veuen, són 3 casos diferents de 3 treballadors amb problemàtica relacionada amb la incapacitat de la conducció arrel d'accidents de trànsit. Gràcies per la seva atenció i espero que els hagi estat interessant. Molt bé. Moltes gràcies, Núria. Ha estat força interessant també aquesta presentació. Anem a passar ara a la següent, canviem de tema, i en Jordi Serra, que és director de l'àrea de psicosociologia de la prevenció de Cepello, la mútua d'accidents de treball de la Seguretat Social, ens presentarà una miqueta la visió d'aquesta terminologia tan estranya, no estem d'acord, els plans de mobilitat o que sigui, com vulguis. Si podem reduir una miqueta el temps, fantàstic. El comandament aquest del... Allà. Ja, gràcies. Ja em passeu el paper? Sí. No és una amenaça, eh? Ja. Això de començar amb pressió afegida ja està bé. Bon dia. En primer lloc, moltes gràcies per convidar a Cepello a participar en la jornada del Dia Mundial de la Seguretat i Salut en el Treball en aquesta taula rodona. El plantejament d'aquesta taula rodona és una pregunta que es pot fer des d'una perspectiva preventiva per reduir els accidents laborals viaris, i la meva proposta de resposta és pla de mobilitat. Ha arribat el moment de parlar de les 17 coses pla de mobilitat. Pla de mobilitat. Estem d'acord en dir-li pla de mobilitat? Ara veurem què és, com es fa, etcètera, etcètera, però d'entrada posem-nos d'acord, almenys entre nosaltres, per dir pla de mobilitat. Sí? Pla a la una, pla a les dues, pla a les tres, adjudicat. Per tant, parlarem de pla de mobilitat. I aquesta serà la meva exposició. Què pretenc en la meva exposició? Doncs pretenc dues coses molt senzilles, o molt complicades, ja ho veurem. Per una banda, veure què és això d'un pla de mobilitat, en què consisteix, què s'ha de fer per desenvolupar un pla de mobilitat a l'empresa, i en segon lloc, des de la Mútua Cepello, què podem oferir nosaltres, quines són les ajudes que nosaltres tenim per poder desenvolupar aquests plans de mobilitat. I això ho faré, o ho farem, conjuntament en base a una sèrie de preguntes. Jo formularé una sèrie de preguntes,
si voleu podeu contestar, si no ja les contestaré jo, tranquils. Per tant, farem en base a aquest criteri. Comencem, doncs. Primera pregunta. Per què hem de fer un pla de mobilitat? Quina és la necessitat que tenim de fer un pla de mobilitat? Bueno, podem plantejar moltíssimes necessitats, però jo crec que es poden reduir fonamentalment a dos. El que passa és que la primera eren unes dades, unes xifres, i com heu pogut veure, la tendència que tenim els prevencionistes, i a més els que ens dediquem al tema de seguretat viària, és donar xifres, moltes xifres, perquè pensem que això ajuda a generar sensibilització, és a dir, molts morts, molts accidents, moltes víctimes. Per tant, aquesta part ja me l'estalvio, perquè com que ja s'han donat tantes xifres abans, no cal. L'objectiu ja l'hem aconseguit prèviament, que és la sensibilització. Ja sabem que hi ha molts morts, ja sabem que hi ha moltes víctimes, per tant, és igual que siguin del 2013, del 2014, de la DGT o de l'Institut Català. Exacte. Per tant, obviem aquesta part. Simplement, reflexionem-hi per tal de dir, el que deia abans l'Albert Alomar, hem de fer alguna cosa. Per evitar tot això, hem de fer alguna cosa. La meva proposta és que fem un pla de mobilitat. Catalunya, evidentment. La segona motivació o la segona necessitat per la qual hauríem de fer un pla de mobilitat és perquè hi ha una certa legislació, una certa normativa que ens diu que ho hem de fer o que ho podem fer. Per exemple, sense anar més lluny, el Real Decret 404-2010 de Sistema de Reducció de Cotizaciones por Contingencias Profesionales, és a dir, el sistema bonus, ens diu, concretament a l'article 2, què és el que hem de tenir per poder accedir a aquest sistema, és a dir, el sistema d'incentius per accidents de treball, per reducció d'accidents de treball. En el seu tercer punt ens diu que l'existència de plans de mobilitat vial a l'empresa com a mesura per reduir els accidents de treball en missió i en itinere. Per tant, ja tenim una primera circumstància que ens obliga o que ens impel·leix a realitzar un pla de mobilitat. Segona, si recorden, el 2011 es va establir un acord entre el Ministeri de l'Interior i el Ministeri de Treball, en el qual entre ells dos es comprometien a generar tota una sèrie de documentació per tal d'explicar què era això d'un pla de mobilitat que ho havien posat al Real Decret 404 i en aquell moment ningú sabia què era. I van decidir que bueno, doncs posem fil a l'agulla i veurem a veure com podem això estructurar-ho i de quina manera ho podem fer. Després de 4 anys, fa 2 si no recordo malament, van treure una guia metodològica per a l'elaboració de plan tipus de seguretat vial en l'empresa. ¿Vale? No plan de mobilitat, sinó plan tipus de seguretat vial. Un dels 17 noms que comentava l'Albert. Per tant, segon aspecte que podem tenir en compte. Aquest acord ens diu com hem de fer un pla de mobilitat. Tercer, tenim una estratègia espanyola de seguretat vial que deriva de l'estratègia europea de seguretat vial i que marca un objectiu ambiciós, com deia la Mònica, que era reducció del 50% de víctimes mortals a la Unió Europea. Tot això ho fan en base a tota una sèrie de prioritats i actuacions i una d'elles també inclou els desplaçaments laborals. Per tant, dintre d'aquesta estratègia també estan contemplats els plans de mobilitat. I per últim, que ja ho ha citat l'Enric, la ISO 39001, que és un sistema de gestió de la seguretat viària a l'empresa, ens dona tota una sèrie d'aspectes, d'estructures, de classificacions, de formes de fer aquesta gestió, incloent una d'elles el pla de mobilitat. Per tant, la legislació o la normativa que tenim també ens diu que el tema del pla de mobilitat és un aspecte interessant i important a l'hora de portar a terme una gestió sobre l'accidentalitat tant en missió com en itinere dintre de l'empresa. Bé, per tant, ja sabem quines són les necessitats que tenim a l'hora de fer un pla de mobilitat. Segona pregunta, què és un pla de mobilitat? Perquè fins ara no hem parlat de què és exactament un pla de mobilitat. O més ben dit, sí, com hem parlat, l'Albert ho ha dit de forma molt senzilla i molt ràpida, és fer 3 o 4 coses que ens serveixin per tal de reduir l'accidentalitat. Un pla de mobilitat no es tracta més d'això, no es tracta més d'això. Es tracta d'això i això ho pots complicar tant com vulguis. En funció de què? De les característiques de l'empresa, de les característiques de la mobilitat, de les característiques del personal, etc, etc, etc. Un pla de mobilitat és un conjunt d'estratègies i de mesures preventives
que jo poso per tal de gestionar el desplaçament dels treballadors de l'empresa, del personal de l'empresa. I això ha de quedar reflectit en un document. Això és el pla de mobilitat. El pla de mobilitat pot tenir 10 fulles o en pot tenir 3.000, depenent de les característiques que tingui cada empresa. No és necessari que fem una bíblia per fer un pla de mobilitat. No es tracta d'això. Es tracta de recollir tota la sèrie d'informació que a mi em servirà per atacar, per enfrontar-me a aquella problemàtica viària que jo tinc a l'empresa. D'acord? Si voleu una definició més acadèmica, per dir-ho així, model sistemàtic d'estudi dels hàbits i pautes de desplaçament dels treballadors en un determinat àmbit territorial amb la fi de cercar la forma més sostenible, segura i saludable possible de realitzar-los. I em paro amb aquests tres aspectes perquè qualsevol pla de mobilitat hauria de tenir com a mínim aquests tres objectius generals. És a dir, que sigui sostenible, que sigui segur i que sigui saludable. Sostenible, que sigui el més eficaç i eficient possible a l'hora dels desplaçaments. És a dir, obtenir el màxim benefici amb el mínim cost, el màxim rendiment amb el mínim cost i amb la màxima reducció possible de la contaminació ambiental. Que siguin segurs, evidentment, que reduïm els accidents, que és l'objectiu fonamental que tenim a l'hora d'elaborar un pla de mobilitat. Reduir els accidents tant in itinere com en missió. I saludable. Què vol dir saludable? Que ajudi a la salut dels treballadors. En quin sentit? En la disminució de l'estrès a la conducció, buscant una conducció més tranquil·la, més responsable, etc. D'acord, ja sabem què és un pla de mobilitat. Té algun avantatge fer un pla de mobilitat? Ens podem plantejar quines són les avantatges que té un pla de mobilitat? Evidentment. Podem tenir avantatges de tipus econòmic. Per exemple, una reducció de costos directes, reducció de despeses de quilometratge, reducció de despeses de combustible, reducció dels costos de les assegurances, etc. La conciliació de la vida laboral i familiar, una adequada gestió dels horaris en funció del pla establert perquè els accessos es col·lapsen a les 8 del matí i si deixem entrar fins a les 9 i mitja del matí doncs ja no tindrem aquests col·lapses. Un millor aprofitament dels temps, busquem les rutes més òptimes per tal de fer els nostres desplaçaments laborals, de manera que evitem els embussos, de manera que evitem les estones per aparcar, etc. Disminució de la superfície i cost destinat a l'aparcament. Si establim criteris d'aparcament, com per exemple cotxes que vinguin amb més de dues persones tenen plaça d'aparcament, com el que havia comentat l'Albert al matí, o persones amb mobilitat reduïda tenen dret a la plaça d'aparcament. Això, evidentment, suposa reducció de places i, per tant, l'aprofitament de l'espai per a altres funcions dintre de l'empresa. Millora de la salut dels treballadors, la disminució de l'estrès, la disminució dels accidents, evidentment, la reducció de l'absentisme laboral. Per què? Perquè tot això el que fa és millorar el clima laboral. I, per extensió, evidentment, tot això repercuteix en la societat. Si cada una de les empreses fa tot això o intenta fer el seu pla de mobilitat contribuint a la reducció de la congestió del trànsit, a la reducció de la contaminació i a la reducció dels accidents, tota la societat se'n beneficiarà. Per tant, tindrem menys contaminació, menys congestió i menys accidents. Molt bé, tot això està molt bé. Ja sabem que tenim unes motivacions per fer un pla de mobilitat, sabem què és un pla de mobilitat i quins avantatges té, però com es fa un pla de mobilitat? Anem al meollo de la qüestió. Com ho fem, això? Perquè, clar, ara és molt bonic, em dius que està molt bé, que té moltes avantatges, però jo com em poso a fer un pla de mobilitat? Doncs, com deia abans, a partir de l'acord al qual es va arribar el març del 2011 entre el Ministeri de Treball i el Ministeri de l'Interior, han elaborat un plan tipus de seguretat vial en l'empresa, guia metodològica, que té tota una sèrie de fases, d'etapes, d'accions que has de complimentar per poder desenvolupar un pla de mobilitat. Jo m'he permès la llibertat de resumir-lo i de potser fer-lo una mica més entenedor. I aquestes, des del meu punt de vista, serien les fases fonamentals a complir quan nosaltres fem un pla de mobilitat. Anem a veure tres idees claus de cadascuna d'elles. Primera, una fase prèvia més important del que sembla, perquè què es tracta de generar compromís, fonamentalment compromís a l'alta direcció, és a dir, que l'alta direcció es cregui que això funcionarà,
que això li repercutirà en un benefici, que li produirà algun tipus de rendiment. Segon, l'assignació de responsables. És necessari que quan nosaltres establim un pla tinguem persones que s'encarreguin de determinades tasques. Per tant, hem d'assignar responsables. Quins responsables? Pues es pot crear un grup de treball en el qual participi des de la direcció, amb els departaments més representatius, recursos humans, compres, producció, evidentment la representació dels treballadors, i una figura clau que ha de tenir tot grup de treball que es dediqui a muntar un pla de mobilitat, que és el responsable de mobilitat o el gestor de mobilitat, diguem-li com vulguem, que té la funció específica de desenvolupar el pla. Ell serà el que coordini, el que gestioni, el que faci els acords amb qui correspongui, etc., etc., i el que faci funcionar el grup en definitiva. I tercer, no podem començar a implantar un pla de mobilitat o a posar en marxa un pla de mobilitat sense que tota l'empresa estigui implicada. Per què? Perquè la necessitarem. I en la segona fase, que veurem a continuació, la necessitem ja. Per tant, si no li hem explicat què volem, què és el que pretenem, què n'obtindran, difícilment col·laboraran. Fase de diagnòstic, molt important. És a dir, saber on estem. La fotografia actual i real de la meva situació de l'empresa. Quines són les condicions que tinc actualment? Quines són les característiques de l'empresa? Quin tipus d'empresa és? A quin sector es dedica? A on està ubicada? Quins accessos té? Quin és el perfil del personal? Etcètera, etcètera, etcètera. Tota la informació, que aquesta ja la tinc, evidentment, perquè és la meva empresa. Quines són les condicions de mobilitat? Com l'empresa gestiona la mobilitat? Té dades d'accidentalitat? Té un procediment? No el té? Estableix programari de manteniment dels seus vehicles, si és que en té, etcètera, etcètera. Com l'empresa gestiona la seva mobilitat. I a més, quins són els hàbits de mobilitat de cadascuna de les persones que hi ha dintre de la meva empresa? Com es desplacen, quin mitjà de transport fan servir el transport públic, fan servir el transport privat, quines distàncies recorren, etcètera, etcètera, etcètera. Val? Per suposat, també dades d'accidentalitat. En els últims 3-5 anys, quines són les dades que jo estic tenint? Quants accidents in itinere, quants accidents in missió, com s'han produït, què he fet per seguir-los, etc. Com puc recopilar aquest diagnòstic? Pues fonamentalment en base a dues coses. A fer qüestionaris o enquestes fetes específicament per recopilar tota aquesta informació, o a base d'entrevistes amb personal que jo consideri clau per tal que em doni la informació. Tercer, etapa de disseny. Ja tinc un diagnòstic, ja sé quina és la problemàtica de la meva empresa. Anem a fixar uns objectius que jo vull aconseguir en el meu pla de mobilitat. Uns objectius més específics, no aquells objectius segur, sostenible, uns objectius més específics. Vull reduir quilometratge dels meus desplaçaments en missió. Vull formar 70 persones durant aquest any, etc, etc. Objectius específics, que per tant hauran de tenir uns indicadors, és a dir, com jo després puc controlar que aquests objectius els he aconseguit. A partir del diagnòstic obtindré una anàlisi de riscos i factors. Quina és la problemàtica principal que jo em trobo dintre de la meva empresa? Tinc molts desplaçaments in itinere, tinc molts desplaçaments en missió, és que tinc moltes furgonetes, camions, etc, etc. El tipus de circumstància que hi hagi en cada moment. I a partir d'aquí elaboraré el pla d'actuació. És a dir, què és el que haig de fer per posar solució a tot això? Hi ha moltes estratègies i moltes mesures preventives per tal de reduir els accidents, que és del que es tracta en realitat, no? Però jo m'he permès agrupar-les en quatre grans grups per resumir una mica i per donar una visió més global de la situació. Gestió dels desplaçaments. Gestió dels desplaçaments en itinere, gestió dels desplaçaments en missió. Fomentar i facilitar transport públic. El gestor de mobilitat s'assabenta que hi ha una nova línia d'autobusos, per tant la penja a la web perquè tothom la tingui a disposició. Fomentar o utilitzar transport d'empresa, ja sigui a través de microbusos muntats per l'empresa, ja sigui a través de contactes amb l'Ajuntament per tal de generar un acord per tal de recollir la gent de l'empresa, etc. Hi ha la utilització del cotxe compartit, etc. Hi ha moltes possibilitats de fer gestió dels desplaçaments. Mesures de tipus organitzatiu, per exemple, la gestió adequada dels horaris.
horaris més flexibles en funció dels horaris d'entrada i de sortida del personal, perquè hem d'anar a buscar els nens al col·legi, etc, etc. Una altra mesura tipus organitzatiu podria ser la introducció de les noves tecnologies, el teletreball, les videoconferències, que això m'estalvien desplaçaments si puc connectar amb gent d'altres centres de treball o fins i tot proveïdors o clients a través d'aquests mitjans tecnològics que tenim avui a l'abast. Gestió dels vehicles, com manteniment, criteris per modificar les flotes, etc, etc. I evidentment la formació i la conscienciació, per tal de generar comportaments determinats i per tal, sobretot, de canviar les actituds de la gent respecte a la conducció. Següent fase, la implantació. Ja tenim clar al nostre cap quin és el disseny de les nostres actuacions, anem a posar-lo en pràctica, anem a establir uns terminis, anem a posar nom als responsables i anem a fer una campanya de comunicació a tot el personal de l'empresa per tal que sàpiga què és el que anem a fer. Podem associar-ho també a altres activitats com poden ser concursos, jornades informatives, podem crear un eslògan i un leitmotiv associat a la campanya perquè tothom identifiqui que estem fent accions relacionades amb el pla de mobilitat, etc, etc. Deixem passar un temps, ja l'hem posat en marxa, d'acord? Ja la cosa va funcionar, hem fet tota una sèrie d'accions i a partir d'aquest moment anem a veure si això funciona. Següent pas, comprovem si les accions que hem fet i si els objectius que ens hem plantejat els estem complint o no els estem complint. I per últim, l'actualització. El pla de mobilitat no és un document que jo faig i guardo en un calaix i ja està, me n'oblido, perquè ja el tinc fet, per tant, si ve l'inspector de treball i em diu tens el pla de mobilitat? I tant, aquí el té. Però si canvien les característiques de l'empresa, si canvien les condicions de mobilitat, si canvien els hàbits de mobilitat de les persones, evidentment jo tinc que recuperar aquest document i actualitzar-lo. Per tant, és un document viu, en permanent millora. D'acord? Això són les quatre idees fonamentals per desenvolupar un pla de mobilitat. L'última part de l'exposició és, ara ja sabeu com heu de fer un pla de mobilitat i us ofereixo què és el que pot fer SP i jo a l'hora de que vosaltres decidiu implantar un pla de mobilitat a la vostra empresa, què és el que pot fer SP i jo, en què us pot ajudar SP i jo per tal de que aquest pla de mobilitat es posi en marxa. I ho anem a fer també per les diferents fases que hem vist. Primera fase, la fase prèvia de compromís, generar implicació, etc, etc, i perquè sapiguem exactament què és un pla de mobilitat i com es desenvolupa, tenim una guia per a l'elaboració i implantació de plans de mobilitat a l'empresa que explica exactament tot el que acabo d'explicar d'una manera molt més exhaustiva i molt més profunda. Quines són les funcions del gestor de mobilitat exactament, quines són les mesures específiques de gestió de desplaçaments en missió, quines són les mesures de promoció del transport públic, etc, etc. Això ho podeu trobar a la pàgina web de CPI del portal de prevenció de riscos laborals. La fase de diagnòstic, és a dir, la fase de saber què és el que està passant a la meva empresa, doncs posem a la vostra disponibilitat uns qüestionaris. En vez de que vosaltres penseu quin tipus de qüestionari heu de fer, us els posem a la vostra disposició. Evidentment, nosaltres hem pensat d'una forma global i per tant després en algun cas s'haurà d'adaptar alguna qüestió, alguna pregunta a les característiques específiques de l'empresa. Però vaja, creiem que en principi hem tractat de recollir el màxim de circumstàncies possibles. Quants els treballadors condueixen pel seu desenvolupament al treball, quin és el mitjà de locomoció més utilitzat, etc, etc. Perquè veieu una mica quin és el funcionament. O dades d'accidentalitat, si hi ha algun procediment a l'empresa respecte als accidents de tràfic, les dades d'accidentalitat, etc. En aquest moment ho tenim en castellà, estarà disponible en català, no sé si avui mateix o demà, pràcticament. Fase de disseny, és a dir, ja anem a posar sobre el paper el pla de mobilitat, doncs ACP i jo us proposa que agafeu un model que nosaltres hem elaborat, és a dir, el document pla de mobilitat que dèiem que és, tot el que nosaltres pensem que hem de reflectir en un document, nosaltres, ACP i jo, posa a disposició aquest document. És a dir, amb tots els i cadascun dels apartats que hem anat enumerant per tal de que us estalvieu, per dir-ho així, feina a l'hora d'escriure i heu de complimentar la part que correspon a la vostra empresa. Això estarà disponible en breu, encara no està penjat a la pàgina web, però ho estarà en breu.
dintre del pla d'actuació podem col·laborar en la formació i conscienciació. Ja s'ha dit anteriorment que hi ha plans establerts per part del Servei Català de Trànsit de fer formació. Nosaltres som un element més per col·laborar en aquest sentit. Tenim un calendari presencial de l'any 2015 que en l'actualitat a Catalunya té 21 accions relacionades amb pla de mobilitat i amb seguretat viària. Tenim accions formatives online, un curs de seguretat viària específicament destinat a aquest aspecte, perquè veieu una mica, això està penjat també a la pàgina web, aquí teniu el calendari d'accions formatives per comunitat autònoma i per tant també per Catalunya, una mostra de les accions de pla de mobilitat, per exemple, que hi ha previstes pel primer semestre, i a través del Centre Online de Prevenció de Riscos Laborals, que és la plataforma e-learning especialitzada en prevenció de riscos laborals, en formació de riscos laborals, que suposo que algú dels que estan aquí coneixerà ja, hi ha un curs de seguretat viària que presenta quins són els factors principals, la normativa i una sèrie d'aspectes respecte al tema de seguretat viària. Següent fase, la fase d'execució i de campanyes de comunicació. Posem a la vostra disposició el portal de prevenció de riscos laborals, en el qual podeu trobar informació sobre, en aquest apartat d'aquí, documentació tècnica que està remarcat, sobre seguretat viària. Com per exemple la guia que us acabo de comentar, els qüestionaris que us acabo de comentar i altres aspectes com pot ser tema sobre l'alcoholèmia, sistema de retenció infantil, etc. I també posem a la vostra disposició fulletos que parlen de recomanacions generals de seguretat vial per tal de si es volen introduir dintre d'una campanya específica sobre un tema determinat. Per últim, en l'etapa de verificació i actualització, estem a la vostra disposició a través de l'Organització Territorial de Seguretat i Higiene. En l'actualitat, i en qualsevol de les altres etapes anteriors, evidentment, en l'actualitat comptem amb 16 tècnics de nivell superior a la Catalunya que poden ajudar-vos des d'un punt de vista d'assessorament i assistència tècnica sobre qualsevol dels aspectes que hem parlat aquí, sobre pla de mobilitat o sobre temes més generals de seguretat viària. Bé, espero que no m'hagi passat del temps. Primera... Sí, però és igual. Ah, vale. Llavors, gràcies per la deferència. Espero que això us hagi donat una visió més o menys general i global del que és un pla de mobilitat i què pot fer CPIO per vosaltres. I només em queda dir-vos que moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies també per la teva presentació. I menys mal que ens hem posat d'acord en seguida amb el tema de pla de mobilitat, que si no encara estaríem discutint els 17 termes que hi havia aquí. Passem a la penúltima intervenció. En aquest cas aprofitem que ha parlat de les tres S's que hi havia, que era, una era la sostenibilitat. No? En aquest cas pensem que la intervenció següent, a càrrec de Mariona Gibert, que és responsable de qualitat ambiental de la mobilitat de la Direcció General de Qualitat Ambiental del Departament de Territori i Sostenibilitat, ens presentarà una experiència que pot semblar senzilla i que de moment és a nivell local, no, d'un departament, però que estem pensant a fer-la exportable a altres departaments. Per tant, tens la paraula, si pots reduir una mica, agraïts. Intentaré no allargar-me. Bé, bon dia a tothom. Agraïm molt la Funció Pública que ens hagi convidat a explicar aquest projecte en aquest fòrum. Introduiré un element una mica diferent del que s'ha anat parlant però que va lligant amb moltes coses que han anat sortint, i és que vull introduir l'accés a la feina amb la bici i un projecte que hem començat al nostre departament. Clar, a la bicicleta en aquesta estona que tindré jo us defensaré molt que té molts beneficis per la salut i pel medi ambient, que és el que més ens toca des de territori i sostenibilitat. Però a nivell de seguretat i pels tècnics que esteu aquí, doncs el que sí que és segur és que és una cosa que anirà més i que és una realitat i que per tant l'hem d'introduir, tenir-la en compte en plans de mobilitat i en tots els aspectes de prevenció en accés a la feina o en missió, etc. Perquè no sé si sabeu, però a Copenhague, per exemple, que és la ciutat per excel·lència de la bici, el 50% dels treballadors van a la feina en bicicleta. Déu-n'hi-do, un sí o un no. Aquí estem anys llum, com a molt arribem al 5%, les dades del baròmetre que hem publicat al nostre departament parlen de que potser arribem a quasi mig milió de catalans que agafem la bici quasi cada dia, però bueno, els percentatges no són els que són, però probablement aniran augmentant, i la percepció, no sé si és la vostra, la meva sí, que per exemple a Barcelona ciutat doncs van proliferant, van sortint
com bolets, no? Les bicis, i anem avançant en aquest sentit, i nosaltres doncs, ho volem impulsar, de veritat. Aquest projecte, el seu objectiu, bueno, és promoure l'ús de la bicicleta per anar a la feina, de la feina a casa i al revés. Ja feia temps que donàvem voltes i no s'acabava de trobar la fórmula perquè hi havia barreres com, per exemple, si el fet burocràtic de comprar unes bicis, cedir-les després per ús privat, era un embolic, i finalment hem trobat una fórmula bastant bona, que és que el que fem és contractar un servei de mobilitat. Ho fem amb el BAC, el Club de la Bicicleta de Catalunya, i ells ens deixen unes bicis amb una sèrie de serveis afegits. D'acord? Llavors, això s'emmarca, com després ja us explicaré també, en un projecte d'aconseguir un aire més net i menys soroll, i és això, ens donem en préstec a través del BAC a treballadors del nostre departament una bicicleta pel seu ús privat, amb el compromís de que bàsicament la faran servir per venir a la feina la major part de dies, si no és una força major, però és per ells, després a la tarda, al cap de setmana, si també la volen fer servir, no hi ha cap problema. Llavors els donem tot aquest paquet. Els hi facilitem tot al màxim. Els donem un lloc per aparcar amb seguretat a dins de l'edifici. És una bicicleta plegable, o sigui, la poden plegar i portar-la a la seva taula, però a més hem intentat que la deixin al hall dels edificis perquè així també es vegi, i anem promocionant una mica aquesta manera de moure'ns més sostenible. Va inclòs assegurança, el registre de la bicicleta que et fa l'Ajuntament de Barcelona perquè si algun robatori te la puguin localitzar. O sigui, una assegurança per robatori també, una assegurança per responsabilitat civil. Abans d'entregar les bicicletes, el BAC els hi fa una petita formació en conducció per aconseguir que no tots els ciclistes siguin, com deia el senyor Lomal, aquests del Tonis que ens ha comentat. Doncs bé, els hi dona un seguit de recomanacions, el BAC té molta experiència i la veritat és que ho fa força bé. Un manual de conducció, recomanacions de pràctiques, de com plegar-la, de com les llums, les marxes, etc., però també de circulació, de respectar, de consells de seguretat. Després els donem uns elements també de seguretat per lligar-la, un casc, que no és obligatori, però recomanem que el portin. Va inclús un servei de manteniment, qualsevol problema amb la bicicleta no se n'ha de preocupar, hi ha un taller que li repararà, li arreglarà, li ajustarà el que calgui. I també ho complementem amb doncs, un missatge de sensibilització, per això els hi posem aquesta cistella, les altres fotos veure que les bicis estan rotulades, perquè el que volem és aconseguir baixar aquesta contaminació a les ciutats i el soroll, que també, si baixem el soroll, guanyarem en qualitat de vida clarament. Doncs bé, el projecte el vam iniciar a l'octubre, vam agafar 10 bicicletes, les vam oferir al treballador, vam comunicar per mitjans interns i tal, tampoc sense fer massa soroll, i no sabíem ben bé quin èxit tindria, perquè també per altra banda penses, bueno, la bicicleta tampoc és tan complicat, molta gent ja en té alguna, si vol anar, si li va bé, ja ho farà o ja ho deu fer, i si, bueno, si no, doncs comprar-la no és una inversió tan gran com un vehicle, com un cotxe. Doncs, bueno, creiem que no. Vam voler fer aquesta prova perquè pensem que si li dones l'oportunitat de posar-li tot tan fàcil, se n'adonarà lo còmode, lo agradable i inclús lo segur que és moure's en bicicleta. I realment, quan algú diu, bueno, jo ja tinc una bici, m'anirà bé, la provo per anar a casa, per anar a la feina, què em faré quan arribi a casa, o la guardo... Si me la compro i no em va bé, què em faig aquella bici? No? Que em trasto? Bueno, doncs aquesta és una prova. Si no et va bé, quan el dia que vulguis, l'endemà, ens ho comuniques i la donem al següent usuari que estigui interessat. I és posar-li això tot més fàcil. Si algú se la vol comprar, la compro elèctrica, em val la pena, no em val la pena, plegable, grossa, petita... Bueno, doncs aquí els fem una prova. Si anem tot fàcil i tot tancat. I va anar força bé, la veritat és que vam oferir 10 bicicletes i vam tenir més de 40 sol·licitants, i per tant vam haver de fer un sorteig amb molta expectació, i els, bueno, els que van estar premiats doncs en van estar molt contents. El nostre objectiu en el fons no és donar aquest servei fixe al treballador, sinó que al cap d'un temps s'animi allà a comprar la seva bicicleta o fer-la servir si ja la té i passar-la a fer servir com a ús quotidià. I la veritat és que de fet ho vam donar per 6 mesos, i al cap d'un parell de mesos ja de les 10 persones, dues ja la van cedir, perquè van dir que
ens hi va anar molt bé, ho veiem molt clar, ho va aprofitar el Reis, perquè això va ser l'octubre, doncs el gener, i ens va dir que el Reis havia portat una bicicleta i que la cedia el següent usuari. Ara ja han fet el segon torn, han tornat les bicicletes a aquests 10, al final van ser 12, perquè dos entremig la van cedir, i ja obtenen 10 usuaris nous que tornen a provar-ho. Tothom ho ha valorat com una experiència molt bona. La major part de gent que ho ha agafat venia en transport públic, però a vegades comentava doncs, que bueno, havia fet transport, que estava donant de lo pràctic i lo ràpid que li funcionava la bicicleta. Hi ha també motoristes que han decidit provar la bicicleta en alternativa a la moto i ha tingut molt bona rebuda tots els usuaris. Han comentat que la seva intenció és realment passar-se a fer servir aquest model de transport a partir d'ara. Sabem que de cara, sobretot al tema de qualitat de l'aire, amb 10 bicicletes no arreglarem gran cosa i per tant li volem donar un efecte multiplicador, per això hem rotulat, intentem fer una campanya, tenim uns pòsters a les entrades dels edificis on poden deixar les bicicletes, etc. També creiem que hem trobat un model de negoci nou que pot ser interessant, que per les empreses que no hagin d'adquirir, sinó comprar un servei de mobilitat i que hi ha mercat potencial per fer-lo i per oferir-lo també. De fet, amb els vehicles més grossos ja funciona així. Ja molt funcionen rèntings i arrendaments, etc. I que té molts avantatges. Per començar, doncs, per la salut. És un exercici suau, diari, que bueno, surt inclús als medis. La Vanguardia la setmana passada parlava dels beneficis de baixada de risc d'accident cardiovascular als ciclistes. Doncs sí, la veritat és que té beneficis per la salut, està demostrat. Tenim treballadors més sants i en forma que ens venen cada dia. També hi ha molts estudis que parlen de la sensació de poc estrès amb el que el treballador arriba, en comparació de conduir, doncs ho podem imaginar tots. I bueno, és un hàbit saludable que volem promoure. Això repercuteix en millor productivitat, menys absentisme, reducció de despeses, perquè canvia de fi és bastant econòmic aquest mode de transport, i molt ràpid. La veritat és que és molt ràpid. Però vaja, el que reconec que ens motiva més a nosaltres és els beneficis ambientals que això té, no? Perquè volem avançar cap a aquest model de mobilitat de les ciutats més sostenible i hem de baixar els contaminants que respirem cada dia, perquè els vehicles doncs, generen partícules, òxids de nitrogen, compostos volàtils, doncs moltes coses que estem tots aquí per anar-los respirant. Volem baixar aquest impacte de la mobilitat en general i també reduir les emissions de CO2, per tant contribuir a la lluita al canvi climàtic, que va en la mateixa línia. Potser això és més sonaments a nivell popular, el canvi climàtic, però tota la part de contaminació urbana també és molt important. Tot això perquè ho fem, no? La Direcció General, entre moltes altres funcions, té el vetllar i el millorar la qualitat de l'aire al nostre territori, a tot Catalunya. I és que realment és un problema que tenim sobre la taula, que la Unió Europea ho reconeix clarament, que de problemes ambientals en tenim molts, però a les ciutats en concret aquest és el pitjor. El problema ambiental pitjor que tenim, o mirem al revés, el gran repte que tenim a les ciutats és millorar aquesta qualitat de l'aire, millorar l'aire que respirem tots. No només pel medi ambient, sinó també perquè està provat que té afectació a la salut de les persones. L'OMS ha presentat ja diversos estudis de l'augment de risc de patir càncer de la gent que viu a les ciutats. I avui parlem de seguretat, fixem-nos en la segona cita. Sembla ser que mor més gent per contaminació que no pas per accidents. I a Catalunya sí, tenim un problema de contaminació atmosfèrica. Anem bé, anem millorant. A poc amb els balanços que anem fent anualment des del departament veiem que anem millorant, aconseguim almenys estancar, però encara no complim en molts moments de l'any, no complim els límits de la Unió Europea i per tant els hem d'aconseguir baixar. No hem anat als límits de la Unió Europea, que l'OMS ens diu que són molt tolerants, que per la salut els hauríem de baixar encara més. Per tant, doncs, hem d'anar intentant millorar aquesta qualitat de l'aire, la contaminació que tenim. Quan una regió té, bueno, perquè aquest problema també he de dir,
és de Barcelona, la seva àrea metropolitana, és de Madrid, que també hi ha sortit, i de moltes ciutats europees, Londres, París, totes aquestes ciutats estan amb això, amb possibilitats d'ascensió de la Unió Europea. Quan una regió, una ciutat, té un problema d'aquest estil, la Unió Europea et diu que no et quedis de braços plegats i que has de fer un pla de millora. El departament l'hem fet, el setembre passat de 2014 el govern el va aprovar, i per tant ja tenim un pla d'actuació de la millora de la qualitat de l'aire que s'aplica en aquesta zona gris que teniu al dibuix, que agafa aquestes quatre comarques. És un percentatge molt petit en extensió del nostre territori, però en població és molt alt, és més de la meitat de la nostra població que estem sotmesos a aquests nivells no bons per a la nostra salut. I aquest pla és una recopilació de moltes mesures en molts àmbits, entrem evidentment també en el sector industrial, inclús en el sector domèstic, però té moltes mesures en el sector de la mobilitat, per això que us presento aquí, perquè el transport, si us fixeu, agafa la bona part de les fonts d'emissions de contaminants. Només el terrestre ja estem en òxids de nitrogen en el 47%, si agafem el marítim i l'aeri, doncs ja, déu-n'hi-do el tros de pastís que ens ve. I en quant a partícules una mica menys, però bàsicament el mateix. La indústria ha fet molt esforç ja en millorar la contaminació que ens emet a diari, i un sector que encara hi hem d'entrar i hem de millorar és el de la mobilitat. Així que crec que sí que he aconseguit cenyir-me. Finalment, gràcies. Voldríem veure així les nostres ciutats amb aquest aire net i clar i blau cada dia, i bueno, per això intentem impulsar iniciatives com aquestes, que us emplacem a tenir-la en compte en els vostres departaments i quedem a la disposició per ajudar-nos a tirar-ho endavant. Molt bé, moltes gràcies. I anem a passar a l'última intervenció. A l'últim sempre té el mateix problema. En aquest cas, agraïm moltíssim que l'Ajuntament de Barcelona també s'hagi volgut unir a la nostra dia d'aquesta jornada, i presentarà en aquest cas el senyor Manuel Aro Ruiz, sotinspector cap d'unitat d'investigació i prevenció de l'accidentalitat, divisió de trànsit de la Guàrdia Urbana, que ens presenti algunes xifres i alguns números amb això. Gràcies. Molt bé, pues, moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo també he de donar les gràcies per aquesta invitació. Per nosaltres, per l'Ajuntament de Barcelona i per la Guàrdia Urbana, és un plaer estar aquí en aquest dia, en aquestes jornades i aquest dia simbòlic. I bueno, com m'ha dit el moderador, jo sóc el cap de tots els professionals que ara estan al carrer treballant en la resolució, en l'acompanyament, en el recolzament de les 11.000 més de 11.000 ferits lleus que va haver l'any passat aquí a la ciutat de Barcelona, més de 250 ferits greus que va haver també aquí en aquesta ciutat, i més de 31 morts que va haver l'any passat a aquesta ciutat. El 36% dels morts i dels ferits greus eren precisament conductors que ho feien en aquesta condició d'itinere o en labore, o laboral. Bueno, per això és molt important treballar dintre del que nosaltres pensem que és un espai que nosaltres ja vam dir quan la DGT es va apropar a nosaltres per fer un pla estratègic de la moto, que es va fer l'any 2007 i es va publicar el 2008, i com Barcelona és una ciutat referent en quant a la utilització de la motocicleta, pues van venir aquí, van parlar amb ells, i una de les coses que li van dir és que hauríem de treballar dintre del món de l'empresa, nosaltres del món laboral. Bueno, es va publicar com a una d'aquestes 19 mesures que es van posar en aquest pla estratègic, però nosaltres no veiem que es fessi molt en aquest sentit. I després de valorar polítiques de prevenció, perquè nosaltres és molt important, coneixem el que passa a Barcelona des del punt de vista de la seguretat viària, i per tant el que hem de fer és posar tot això que sabem a disposició de la gent, del ciutadà, de la gent que es mou per Barcelona.
Nosaltres, i abans s'ha dit, i es diu molt, a Barcelona i a la ciutat s'ha reduït molt poc o menys, inclús a vegades ha augmentat l'accidentalitat a les vies interurbanes, ha disminuït. Quan la DGT va parlar amb nosaltres, precisament ho feia perquè a les vies interurbanes s'havia disminuït tota l'accidentalitat, menys els provocats o eren víctimes els motoristes. Això a Barcelona ho tenim molt, molt present. Dels 31 morts de l'any passat, 17 eren usuaris de motocicleta, 10 vianants, i tan sols 3 dels quals s'hauria de fer una part perquè eren persones molt grans i en alguns casos pensem que havien tingut alguna situació prèvia a l'accident. No és normal que a Barcelona es produeixin morts conductors de vehicles de quatre rodes. I per tant, i un era usuari de bicicleta, que com vostès saben perfectament, si es mouen per Barcelona, la bicicleta aquí és un vehicle de molta expansió i a més de molta expansió i de molta utilització. Bueno, pues això és el que nosaltres hem fet. O sigui, nosaltres l'any passat, al novembre, vam decidir que aniríem a les empreses. I aniríem a les empreses perquè era l'únic, bueno, no l'únic, però era un lloc on no estàvem presents. Nosaltres estem presents de fa molts anys en l'educació viària, a les escoles, després a la secundària, també a les escoles. Estem fent formació o com a mínim informació o divulgació d'aquesta situació que nosaltres coneixem perfectament, als casals de gent gran, a les entitats de gent gran, i faltava un món que a nosaltres ens semblava que era molt important bueno, per donar aquests consells, per dir què és el que nosaltres pensem que està passant i per posar-nos a nosaltres també com no mestres de res, sinó com persones que saben el que està passant i volen transmetre aquestes conclusions, aquest coneixement que penso que no ha de quedar en nosaltres, sinó que hem de posar-ho a l'abast de tots els conductors. De tots els conductors i tots els que es mouen per la ciutat. A novembre van començar una política que, com som la Guàrdia Urbana, som molt expeditius i som molt, pensem que no pensem molt les coses, sinó que volem fer-les, i van començar d'una forma, diríem, molt directa a elaborar un material per recollir tota aquesta experiència i un material didàctic. Això van constituir un grup de treball i van començar, si això ho fèiem després de l'estiu, en novembre van començar ja a trucar a la porta de les empreses. O sigui, cada responsable de cada territori, aquí estem dividits en 10 districtes, doncs cada responsable de la Guàrdia Urbana de cada un dels districtes anava a la porta freda i trucava i deia i oferia aquest producte. La veritat és que hem tingut molta acceptació, hem contactat amb moltes empreses, i van començar a novembre a fer ja formació, una forma, primer que va dir que sí, doncs ja van anar, van formar els nostres formadors, perquè la gent que forma és voluntària, són gent que treballa en la seva feina, i a més fa això perquè l'agrada, perquè està molt involucrada en la política de prevenció que portem, i tot això va ser així. En novembre van començar i ara ja hem donat formació a més de 2.000 treballadors i treballadores. Això què vol dir? Que mira, no sé, crec que sí que ho fem bé, perquè en els nostres qüestionaris que passem després als treballadors per recollir aquelles situacions que podem segurament millorar, i sempre estem intentant millorar, però ens hem llançat. És a dir, estem ja fent aquesta feina i pels resultats que nosaltres tenim està molt ben valorada per part dels responsables de prevenció de les empreses i per part dels treballadors i treballadores. Per tant, això que el que pretenem, què és? Pues donar eines perquè el treballador i treballadora tingui o es posi davant de la seva conducció, valori la situació en la que està
conduint o va començar a conduir. És a dir, intentem que cada persona pensi aquells factors que poden ser determinants perquè faci determinades accions que poden donar lloc a accidents i a víctimes, o a víctimes en accident de trànsit. Això, com ho fem, és la primera projecció que fem és d'un vídeo de nostre, un company nostre que va tenir un accident anant en moto a Barcelona i va tenir unes lesions molt importants, les seqüeles de por vida, i va ser un accident que nosaltres volíem presentar ja com un accident de baixa intensitat. És a dir, a la ciutat es produeixen accidents que no han de ser molt aparatosos, ni amb molta velocitat, i que tenen conseqüències molt greus. I això és una cosa que no tothom sap. Fins ara, nosaltres venim d'una cultura a la que fins i tot es posava un cartell a la sortida de les ciutats on es deia que el cinturó de seguretat era obligatori a via interurbana. Quan tots sabíem que a via urbana, a velocitats baixes, el cinturó de seguretat és quan fa la seva feina millor. Bueno, pues tot això que veníem d'aquesta situació, que la ciutat no passa res, pues hem de dir que a la ciutat passen coses. Hi ha 11.000 ferits l'any passat, hi ha 250 i pico persones amb ferits greus, hi ha 31 morts. I jo sempre dic, i són acumulables. O sigui, estem acostumats a donar estadístiques d'any rere any i el de l'any passat ja sembla que ja no és. No, és. Nosaltres pensem que les 31 famílies de l'any passat, això no caduca en un any. I l'any anterior eren 20 i pico. I l'any anterior 30 i pico. És a dir, bueno, això és una situació que està produint i nosaltres pensem que en la mesura de les nostres possibilitats hem de donar resposta. Una de les respostes, repeteixo, és anar en aquest sentit. Primer, treballant en el camp laboral, donant informació, posant els treballadors en el espai on estan fent la seva feina, arribem nosaltres i diem aquestes coses que estic dient, però d'una forma pot ser més ordenada i en un concepte dintre del propi espai del treballador. A més, evidentment, el que fa l'Ajuntament és procurar i dir també en aquestes xerrades que és molt important conèixer que a la ciutat es conviu. I la conducció és una part d'aquesta convivència. A les carreteres, bueno, doncs un va d'un punt a l'altre, d'un nucli de convivència a un altre nucli de convivència. Per a la ciutat es conviu amb moto, es conviu amb bicicleta, es conviu caminant, es conviu en transport públic, i tots estem molt a prop. I conviure és cedir i compartir. I això és molt important a l'hora d'agafar un cotxe, a l'hora d'agafar una moto, a l'hora d'agafar qualsevol vehicle. Per tant, nosaltres el tema de conviure és un tema que agafem i ho diem no solament en aquest camp, sinó en tots els camps que treballem. Fem especial menció a... Ja estem així? Bueno, pues... Està greu per al guàrdia humana. Bueno, pues res. Simplement dir-los que hem detectat, parlem de situacions que a nosaltres ens semblen molt importants, que són aquestes situacions que provoquen més accidents. Estem parlant de les distraccions, que surten en tot arreu. Estem parlant sobretot de respecte a les zones dels vianants. No podem estar en un vehicle que té un pes i que té una velocitat invaint l'espai, el poc espai que tenen els vianants, per posar-los en perill. No és acceptable en aquesta ciutat. Parlem de les situacions més habituals, que són els girs, sobretot a l'esquerra i dreta, i per la circulació de les motos per aquest espai. Parlem d'una sèrie de conceptes que em sembla que són molt importants que la gent ho sàpiga. I acabem una mica parlant amb la gent, detectant aquestes situacions d'estrès, diguem, de les presses, sobretot quan anem al treball perquè s'han dormit i volem arribar a l'hora que arribaríem si no hagués sigut així. I parlem de la fatiga, parlem d'alguns factors, de l'alcohol, evidentment, de les drogues, dels medicaments, parlem de tot això.
material de vídeo i tal, i al final acabem una mica dient que els accidents són coses que ens passen a tots, i nosaltres dient que ens passen fins i tot a nosaltres, i parlem del que jo penso que la gent a vegades no són conscients, que és que hi ha molta gent que depèn de nosaltres, i nosaltres poder són capaços de manejar el nostre, nostre perill, el nostre risc, no? Però hi ha molta gent, i nosaltres ho sabem perquè anem a comunicar a les famílies, que hi ha famílies que queden destrossades simplement perquè un no ha valorat molt bé el que pot fer o el que no pot fer. I això és una mica, i agafant el títol d'una pel·lícula d'Isabel Coixet, és La vida sin mi. La vida continua sense el protagonista. Bueno, com he sigut l'últim i he tingut aquesta pressió, doncs ja està, moltes gràcies i fins a la propera.